Segons fonts consultades, el 70% de les empreses consideren que captar talent és un gran repte. I 9 de cada 10 directius directives el que troben dificilíssim és fidelitzar-los. Bon dia a totes i a tots. Em dic Marta Saragossa, soc de Cresàlida, una empresa que precisament volem donar suport a les empreses per donar resposta a aquests dos reptes. Avui ens trobem aquí molt ben acompanyats i acompanyades per 5 responsables de l'àrea de recursos humans d'empreses, de diferents empreses del Solsonès Cardona, que gràcies a un projecte finançat per Solcar hem pogut afrontar alguns dels reptes que viviu i durant 5-6 mesos hem pogut treballar aquests reptes gràcies també a la Lucía, que és la persona a la tècnica, que gràcies a ella hem pogut poder treballar plegats i plegades, l'agència, Cresàlida i aquestes 5 empreses que seguidament us demanaré que us presenteu. Voleu començar, Sílvia, si us plau? Bon dia, soc Sílvia Pasquet, responsable de recursos humans, persones que ara des d'Alemanya ens diuen que és persones, no recursos humans, de Nauf a Guixers, Sant Llorenç. Molt bé, gràcies. Sílvia? Bon dia, jo sóc l'Anna Ugarte, vinc de l'empresa Semen Cardona, o millor dit, grup Semen Cardona, perquè estem format per diverses empreses, i soc la responsable de recursos humans, com diria la Sílvia, de persones, estic totalment d'acord. Esteu d'acord en utilitzar persones, sí, jo sí. No? Ja no s'utilitzen recursos humans. Molt bé, gràcies. Gràcies, Anna. Bon dia, jo sóc l'Aida Salat, vinc de l'ETC4 i porto a l'ETS tot el que és el tema de selecció. Soc responsable de selecció i talent a l'ETC4. Hola, bon dia. Jo sóc la Laura Monsó, directora de Recursos Humans de l'ETC4. I hem vingut conjuntament amb l'Aida perquè al final hem compartit vivències amb la Marta i volíem explicar conjuntament el projecte. Molt bé. Bueno, buen día. Yo soy Javier Mercado. Trabajo en el grupo CETELSIS, acá en Solsona. Cumplo funciones encargado de responsable de las personas y también doy soporte al sector de administración. Estoy trabajando desde hace poco tiempo, llevo un año y medio acá en Solsona, por eso todavía mi catalán no lo he podido desarrollar, sí en el entendimiento. Así que bueno, eso, llevo poquito tiempo y muy contento de estar trabajando acá en esta zona. Moltíssimes gràcies. Laura, comentes experiències. Home, ha sigut intens. Esteu d'acord amb mi que ha sigut intens? Sí. Fiquen aquí unes cares dient aquí m'està passant totes les històries que hem viscut plegats, plegades. Doncs mireu, heu pres cafè? Sí, perquè aquesta conversa serà intensa. Sí? De fet, el Divan ja ens ha dit que podem tallar en qualsevol moment, sí o no? Sí. Bueno, entenem que vosaltres veniu en representació a les vostres empreses, ara explicareu també una miqueta, no?, què feu, val? Però que, tot i que veniu en representació, també sou persones que viviu experiències i jo penso que l'audiència agrairà, no?, que també pugueu compartir aquestes experiències en primera persona. Ens hem quedat amb la dada del 70%, sí? Us pregunto directament, compartiu aquests reptes de captació i fidelització del talent i, sobretot, el per què? Qui vol començar? Jo mateixa. Vinga, Anna. Sí, jo ho comparteixo. Jo crec que falta compromís per les persones. No sé si és perquè estem en una generació que, com tot és tan immediat, jo sempre faig un exemple, potser és tonto, però abans quan demanaves alguna cosa per internet que et trigava una setmana i arribaves a casa amb la il·lusió de m'haurà arribat o no, ara això no passa. Et diuen 24-48 hores i si no has rebut ja estàs com enfadat, amb impaciència. Llavors jo crec que tot això es transforma en el nostre dia a dia. I si tu, una persona, li dius tindràs una promoció i li dius en 6 mesos, si en 6 mesos no la té, m'havies dit, m'havies promès, si no ho fem, potser buscaré una altra feina i perden motivació. Bueno, jo crec que és una mica això. Esteu parlant de la immediatesa dels resultats? Aquesta expectativa de gestionar els resultats per part potser de totes les generacions? No, aquesta nova, Aquesta nova. Sí. Jo crec que, a més, les noves generacions realment venen amb unes expectatives altes. Sí. I ho comentem molt amb l'Aida, que l'Aida porta molts processos de selecció, que abans els candidats eren els que s'havien de vendre una mica. Ara ets gairebé tu més que has de vendre l'empresa i la posició
I el candidat té diverses ofertes on triar, no? I aquí el ser capaç d'atraure talent i, com deia, no només atraure'l, sinó després complir amb les seves expectatives i fidelitzar-los realment és un repte important, i més en empreses com nosaltres, que a menys l'ETS, que està situada a Torà, un poble molt petit, amb nuclis urbans grans a bastanta distància, doncs és complexa convèncer la gent perquè es desplaci diàriament a venir a treballar amb nosaltres, no? Per tant, completament d'acord. Sí, exacte. A més, una mica és com artesanal, no? Ara, la selecció, jo crec, abans tu publicaves un anunci, rebies 100 currículums, te n'encaixaven 20, entrevistaves a 5 i el problema era en quin triaves, no? En quin et semblava millor. Ara això no va així, no? Tu publiques, reps currículums, però potser te n'encaixen un i aquest un l'has de convèncer sí o sí, no? No tens pla B. I has de fer una mica, doncs, el traje a mida per tothom, no? A veure què voldrà aquesta persona, com la podem encaixar a l'empresa i motivar també, fidelitzar per poder atraure el talent. Y que es quedi, ¿no? Y que es quedi, ¿no? y que Javier, es que es quedi, ¿no? Atraure'l y después Javier, que es quedi. disculpa. Bueno, pero eso también forma parte del desafío que tenemos dentro de la dinámica que hay en la actividad, en la sociedad y en el mundo, ¿no? Hay una diversidad ahora de opciones para todos que hace que quien quiera ser atractivo deba, porque a lo mejor antes estábamos circunscriptos a las personas que estaban en la zona, porque la persona que estaba en la zona tenía estas opciones. Ahora las opciones se multiplicaron. Entonces tenemos que buscar nosotros la forma, la manera de generar los ámbitos para que la gente quiera venir, para ser una marca atractiva para aquellas personas que tienen entre las opciones de antes este pueblo o el de al lado, ahora se pueden trasladar. También hay una cuestión que tiene que ver con, me parece a mí, la etapa de la vida de cada persona. Antes es como que el joven solo, sin familia, era hasta los 22, 23. Entonces teníamos la generación Z, de todas las generaciones, y hasta que se casaban tenían hijos y tenían que pagar los servicios y tenían que pagar los gastos y demás. Ahora es como que ahí ya se limitaba. La persona por un desarrollo de su vida normal ya empezaba a tener obligaciones y eso llevaba al compromiso y a tener que mantener una situación. Esa etapa ahora me parece que se ha extendido. Hay gente con 30, 35 años que se sigue manteniendo una vida más individual, más nómade, más libre, y bueno, hace que también nosotros tengamos que generar para esas personas el atractivo para poder retenerlo, ¿no? Després parlarem de les mesures per poder, no, complir aquestes expectatives que, pel que dieu, són diferents, no? Sobretot amb generacions més joves, sí? Sílvia, els reptes, no? Quins reptes comparteixes? No, els mateixos que ells, segurament, no? El que passa, nosaltres també tenim el problema o la casuística diferent per la zona on estem, que la gent s'han de voler venir a desplaçar. I a vegades, normalment, sempre hem d'ativar, i crec que l'adequat seria gent de la comarca, perquè són gent que ja viuen aquí. Abans, tu trobaves feina a algun lloc i la gent es desplaçava a viure a aquell lloc. Ara no, la gent es desplaça, continuen vivint allà on volen, i si s'han de desplaçar una hora i pico ho fan igual. L'únic és que potser està canviant tot tant que encara potser nosaltres estem una mica acostumats, que hi ha molta gent que van començar fa molts anys i continuen estant a l'empresa i s'han anat jubilant, i això, clar, hem de canviar nosaltres mateixos. Hi havia un director, el primer que hi va haver a la fàbrica, que ell amb això no havia fet mai competències ni res. Ell era un enginyer de mines i era un treballador. Però és una cosa que em va quedar, que ell sempre deia al principi, diu, a mi les aptituds de la gent em valen, perquè pels perfils tu necessites quina aptitud té cada persona. Però el que em val més són les actituds. Vale. I les actituds, jo penso que sempre, potser jo perquè sóc una miqueta així, m'agradaria veure a la resta de gent que tens com una polivalència, perquè tu el que has fet pots fer moltes més coses, no el que has estudiat o amb el que t'has especialitzat, i crec que a vegades la gent més jove hauria de poder entendre això. Poder entendre això. Llavors, en principi, clar, nosaltres com a empresa intentem fidelitzar-los, no? Jo crec que l'empresa ja, una vegada hi ets, ja dona fidelització, perquè una empresa que pugui assumir, que tinguis créixer dins de l'empresa particularment, i dius, ara em puc assentar i puc comprar-me una casa, puc un cotxe, això també els hi val. O els que són molt joves de moment ni hi pensen. Vale? Però sí que intentes
ser atractiu i vendre el que tens atractiu i publicar-ho, perquè al moment que fas publicacions ja dius tot el que ofereixes a part d'un sou. Clar, a mi m'agradaria parlar sobretot, o sigui, evidentment els candidates tenen unes expectatives, no? Probablement no només la part generacional marca diferència entre les diferents expectatives, i després, evidentment, les competències, els coneixements, les habilitats, les aptituds i les actituds, no? Que poden necessitar que potser també aquí us costa trobar gent amb aquesta polivalència, amb aquesta disposició a l'aprenentatge, però a mi m'agradaria parlar una mica de la part de les expectatives. O sigui, vosaltres considereu que la gent ara potser, a banda de tenir un sou, necessita un propòsit de vida? Perquè d'això no, se n'ha parlat molt, no? De que potser ara la gent ja no només vol cobrir unes funcions, una retribució, sinó que ara la gent vol alguna cosa més. Us hi trobeu? Sí, sí, yo creo que... ¿Qué os demanda la gent? Como que históricamente, o mis padres, o la historia que siempre se repetía era, y hay que trabajar, hay que trabajar, hay que trabajar, como que el trabajo era la prioridad y el motivo y el objetivo y la finalidad, ¿no? Es igual de qué, ¿no? Sí, y hay que hacerlo y hay que hacerlo. Y como que las experiencias y las generaciones han ido aprendiendo a que cuando llegas a los X años y le dieron un reloj y tantos años y tanto que le di, el contrato psicológico, ¿no? Que antes era para toda la vida. ¿Contrato psicológico? Sí, el contrato psicológico que va más allá del escrito y el legal, que tiene que ver con el compromiso y saber creer yo en ti y tú en mí. Vamos a estar toda la vida, y antes era, yo acá empezaba, me jubilo y vienen mis hijos, y esa cuestión generacional que se transmitía en las empresas donde estaba don Carlos o el dueño, que ahora ya son grupos, y bueno, y se va generando este cambio y esta dinámica, y que el hijo vio que al padre con 20 años no continuó, y por ahí le dio tanto, y bueno, y eso genera que en la gente también haya habido algún cambio respecto de la valoración que se da al trabajo, ya no como el centro en función del cual gira la vida de la familia, que si no se le quiere dar, parece bien, un sentido de más de instrumento para tener una vida. Us demanen, o sigui, el que comentaves tu, Aida, és que els hem de convèncer, no? Els heu de convèncer del sou o els heu de convèncer de què els heu de convèncer? Que és una mica el que dius tu, no? O sigui, ja no és només el fet de dir, mira, et pagarem això, faràs això, sinó què més els heu d'oferir? Clar, una mica el que està bé és saber què vol cada persona, no? Perquè cadascú és un món. I pel que algú més jove potser serà més flexibilitat o dinar mitja hora en comptes d'una hora per no allargar tant per la tarda i poder fer les teves coses, per una altra persona, no? Serà una altra cosa. Llavors és mirar una mica què vol cadascú i poder-li oferir, no? Que això en l'entrevista ja veus una mica cap on va, no? I ara avui en dia doncs, molta gent vol això, també que l'empresa doncs, si fas coses de RSC o així també els agrada. Per la gent que potser no sabem què és RSC, Aida? Sí, temes de responsabilitat social. Doncs mira, l'empresa ara també cada vegada vol deixar una menor empremta de carboni i fa polítiques en aquest sentit. Doncs és una que veus que la gent jove també valora, no? I que potser abans això ni es preguntava, no? I ara, bueno, és una mica mirar què vol cadascú i captar-ho en l'entrevista, no? Tenir l'habilitat de poder captar què vol cadascú i després oferir-li com un paquet a mida dins el que pot oferir l'empresa, no? Òbviament. Que això les empreses ho viuen malament, no? Perquè a vegades a mi em diuen, altres no, però a vegades em diuen, és que clar, és que a sobre ens hem d'adaptar cadascú, no? Nosaltres tenim unes condicions, tu, i si ho accepten, ho dic així, no? Perquè al final, no? També fa una mica de riure, no? Perquè dius, home, el mercat et demana una cosa i tu t'hi pots adaptar, i si tens dificultats encara amb més motius per adaptar-t'hi, no? Però hi ha certa resistència a acceptar que potser el poder també ara el té l'altra banda, no? Sí. Es que no significa hacer... Perdón. No. Perdonats. Anna. No, jo parlo de que jo crec que la gent busca el salari emocional que parlem, no? Mútua, flexibilitat horària, teletreball, conciliació familiar. Hi ha empreses que ho poden fer i d'altres no. Aquí a Cement Cardona ens trobem que oficines podem oferir tot això, a la part de producció, per lo que és... El teletreball no? A la part de producció. Possible. No ho podem oferir i hem de trobar aquest salari emocional, no? Llavors es complica la cosa. I sempre hi ha diferències, no? Producció dirà, ostres, és que oficina tenen uns avantatges que nosaltres no, llavors has d'intentar trobar aquest equilibri perquè no hi hagin diferències i es sentin potser desplaçats, no? Que també és normal que pot passar.
Jo penso que a banda de tot això que heu comentat, que realment és així, també és molt important crear una cultura d'empresa on la gent s'hi senti a gust per treballar. Jo, quan parlem amb els nostres treballadors, una de les coses que valoren moltíssim de l'ET són els propis companys. Això és una cosa que hem creat tots junts. Inclús a moltes vegades t'has sentit dir no, jo no em plantejo canviar, ostres, perquè aquí estic a gust, perquè em porto molt bé amb els companys, perquè treballem bé, no? Perquè vinc a treballar doncs, amb aquestes ganes, amb aquesta il·lusió, que evidentment sí que hi han d'haver coberts uns bàsics, no? Evidentment han d'estar cobertes les necessitats salarials, evidentment doncs tot el que és flexibilitat, conciliació està valoradíssim. Però a més, el poder-los oferir un entorn on ells treballin a gust, crec que també és una cosa que sobretot a cara a fidelitzar es valora moltíssim. I que a vegades no és tan complicat o no implica tanta inversió econòmica, no? Perquè sempre a les empreses el que ens preocupa és això, no? Com podem fidelitzar el talent sense això ens suposi un sobrecost, no? Pues és algo que jo crec que hi ha camí per explorar. Home, li brillen els ulls, quan ho explica. Això vol dir que s'ho creu, O sigui, no, sí, clar, jo quan parlo em crec les coses. Després diuen que els responsables dels recursos humans realment no només miren números, objectius, funcions... No, però... jo crec que no. Jo crec que abans sí, ara no. Però realment, històricament, hi ha aquesta creença. Però al final el tema de les creences és molt important, no? Una mica el que deia el Javier, no? Que feia la comparativa amb els seus pares, no? Amb els nostres pares. Sí. Clar, el fet de que realment hi ha coses, evidentment, que cauen pel seu propi pes. Si tu no pots fer teletreball, no? Si tu has d'estar amb els tocinos, ne dieu, porcs? Els berros. Els berros? Vale, tècnicament, si has d'estar amb els berros no pots fer teletreball. Però no creieu que hi ha altres condicions que tu pots ser més flexible amb un canvi de creença? Sí. Sí. I això potser és més difícil? El canvi de creença? Sí, segurament. T'ho has de creure. Bueno, ara està, clar, totes les empreses veiem que tenen logos, tenen frases, tenen històries. Per sort, nosaltres, la nostra empresa, és una empresa molt gran, encara que nosaltres el tracte diari amb les persones és com molt quotidià, molt de casa. Dono fe, Sí, per la fàbrica i tot, però clar, nosaltres, per tenir flexibilitat, nosaltres tenim torns. Si hi ha 5 torns de treball, en cap de setmana inclús, i llavors la gent ha de fer rotació de torns. Això quan entren a treballar ja ho saben. Llavors ja intentem compensar, que ells es poden canviar entre ells, i llavors tenim oficines cada vegada. El que abans no hi havia conciliació, perquè ni es parlava. Jo quan vaig començar ni es parlava d'aquestes paraules. Ara sí, jo el mateix m'he d'adaptar a aquesta conciliació i voler-la, perquè jo ja em vaig creure que la conciliació no me la donarien, perquè és que no era enlloc. I ara, per sort, és que estem creixent tots alhora, no les empreses soles, perquè ja veus que funciona d'una altra manera. I nosaltres, Nauf, que és una empresa que també ha crescut moltíssim, com que té el suport, tenim la seu social a Madrid i tenim la seu més principal a Alemanya, clar, moltes directrius també ja et venen donades. I tu formes part de quan prenen aquestes decisions i, com ella, també te les creus i t'emociones quan les parles. I Nauf té un propòsit, no? Un propòsit de tal cosa, de créixer, de tenir més dones, de tenir, diguéssim, quan fas promocions que siguin internes, si pot ser, i reduir emissions atmosfèriques, i és un pilot de cosa. I intentes que la gent ho sàpigui. A vegades els hi pot interessar o no els hi pot interessar. És feina teva de fer-los xerradetes i anar-los dient. Jo no deixo de tenir ganes d'explicar-los. Llavors ells que facin, no? Perquè dius, ara una xerrada, ara un curs, un altre curset, una altra xerrada. Saps? Coses així Home, de fet, el canvi de creença és realment posar el focus d'atenció no només amb els objectius i els resultats, no? Sinó pensar que aquests objectius i aquests resultats no sortiran per generació espontània. Que si tu no cuides a la gent, podríem estar parlant d'un lideratge més afectiu en va que efectiu. Sí? Esteu d'acord amb això? I això és un canvi de creença molt important, no? Perquè al final les empreses, quan jo a vegades dono classes a la universitat, la gent diu, és que la gent munta empreses per guanyar diners. Clar, això, si l'únic propòsit és això, és molt limitat, no? Bueno, perquè la gent es guanyi la vida i treballar per uns és que treballes per uns altres, tots necessitem aquests serveis. Si veiem el que fan ells, doncs nosaltres tindrem particularment un benefici i uns altres, en principi, és així. I si són empreses que fan el que fan, la veritat, faré servir la paraula carinyo, perquè és així, amb moltes ganes, el producte que surt també és millor.
Vull dir, no sé, és com un orgull, no? Home, a veure, Pero tampoco Sí. es excluyente, o sea, por supuesto que las empresas quieren ganar dinero, para eso se hacen, pero no como fin último, y también es necesario, me parece a mí, y es bueno y positivo, aplicar todas estas políticas nuevas que surgen y que se han evidenciado, que ya la filosofía de los jóvenes que valoran estas cuestiones de cuidado del medio ambiente, la responsabilidad social empresaria, que todo eso también va a redundar en beneficio, que ya no es solo el hecho del costo, porque ¿cuál es el costo de tener un empleado desmotivado o frustrado o que sabe que está trabajando en una compañía cuando sus valores son cuidar el medio ambiente o tener mayor responsabilidad por el planeta que le va a quedar a él porque tiene 20 años y a sus generaciones futuras, y ver que está trabajando en una compañía que no lo cumple o que no lo respeta? Entonces me parece que no es hacer un traje a medida de cada... Porque también, a ver, están como los antagonismos. Los empresarios solo quieren dinero y los empleados quieren tener un trabajo a medida suyo. Me parece que tenemos que tener claro que tenemos que convivir y buscar lo mejor para todos. En la medida que lo hagamos con políticas flexibles que abarquen esta conciliación dentro de una política. O sea, que haya Hay que tener un marco, ¿no? claro, Un marco de... claro, claro. porque no va a ser la misma conciliación del de producción que el de la administración. Correcte. Hi ha d'haver una normativa general per tothom, no? Claro, Perquè al final també claro, no però es si- creen però si uno hace- favoritismes i manca d'oportunitats, d'igualtat d'oportunitats, però després pots, no? Claro, Has de poder ser flexible i has d'entendre que Claro. dintre d'un marc Molt bé, has de molt bé. poder fer excepcions i has de poder navegar. I això és possible i viable, ho dieu aquí avui en micro, no? Sí? En principi, depèn de tu. Sempre quan ve una persona... Aquí les portes són obertes, les oficines, veniu perquè vulgueu. Saps? I els dic, vine, va, perquè si... això també depèn de la teva actitud, no del que et diu l'empresa. Al final també depèn una mica de Jo les... penso que vosaltres moltes com a vegades persones, sí. no? Amb les vostres creences, les vostres habilitats, En cada no? cosa que haga sí, li que no puedes només, poner no només podem posar la responsabilitat a l'empresa, vull dir que... No. A vegades els responsables i els responsables de recursos humans teniu una responsabilitat molt important perquè feu el més difícil d'una empresa. És que crec que és el més difícil, que és gestionar persones, emocions, no? Éssers emocionals, no? Yo I això és escuché una vez imprevisible. que en cada cosa y en cada actividad, en cada acto concreto, tú le puedes poner tu impronta personal. Entonces, ahí es donde va la calidad de cada uno, y ahí empezamos a hablar de las aptitudes y de los perfiles y las competencias. Me gusta que encetis aquest tema. Hem parlat de motivació i de motius, no? Pels quals les persones poden sentir-se atretes per un lloc de feina a les vostres empreses, no? A banda d'altres circumstàncies com la distància, la mobilitat, etc. Però parlem una mica dels coneixements, les habilitats i les aptituds i actituds, que deies tu, Sílvia, necessàries per cobrir un lloc de feina. Costa trobar persones que encaixin amb aquest nivell de competències. Un cop ja teniu els candidates, costa de trobar aquesta... Ui, me miren amb unes cares. M'estàs preguntant si tu ja ho saps. Doncs que vull que ho digueu vosaltres. Aquest és el meu paper. Home, Anna, va, digues, perquè se li han posat uns ulls com a taronges. És que jo ho tinc molt difícil. Nosaltres ens dediquem a la inseminació artificial porcina. Fins fa 2 o 3 anys no hi havia cap tipus de formació per lo que és la part especialista porcí, que és qui fa les extraccions d'aquest semen porcí, no existia. Per tant, sí, és dificilíssim. Però per la vessant tècnica, en aquest sentit, Sí. entenc, no? Tot. Per la vessant tècnica teniu dificultats? Bueno, jo inclús? per la tècnica no. No, Per yo la tècnica no. Clar, perquè o veterinaris o biòlegs, això, o sí o no. Vale. Llavors on teniu més dificultats? Jo el peonatge, diguéssim. Bueno, realment nosaltres, amb la majoria de perfils, aquí l'Aida ho podrà dir molt millor, però al final jo crec que estem en un moment que costa trobar un procés de selecció que no sigui complicat. I el que et deia ell, el problema és que ja no tenim 5 o 6 candidats i podem veure quin té més encaix, ja no només a nivell curricular, sinó a nivell competencial dintre l'empresa. És que de vegades en tens un i gairebé que l'entres així una mica sense mirar i dius, I què vinga, és va, el que trobes a faltar? Quines habilitats trobeu a faltar que dius, home, és que això hauria de sortir ja, són habilitats com fondo d'armario, no? Socials. Jo crec que potser no és tant d'habilitat, sinó que potser tu necessites trobar un perfil, i ara tots en general costa, no? Però si vas cap a perfils específics, nosaltres, l'ETC4, ens dediquem a il·luminació i treballem a nivell internacional, no? I a vegades doncs busques una persona, per exemple, per laboratori, que ha de tenir una enginyeria electrònica, no? Doncs només partint d'això
aquí a la zona ja és molt complicat, aquest primer filtre ja és complicat, no? Aleshores, quan tens això, si coincideix en que té bones competències, molt millor, no? Però és qüestió de sort. Jo crec que hi ha escassetat de talent en general, llavors no és que costi trobar unes competències concretes, sinó que costa trobar tot en conjunt, no? Tot un conjunt. I un cop les competències, doncs això ja ho veus en l'entrevista, si té les competències, es tracta de fer, no?, també una bona entrevista per competències per veure tota la part de soft skills, no?, i el que dèiem també, no?, que és molt important l'actitud. Després parlarem d'aquest tipus de, no?, de què vol dir una entrevista per competència. Però no crec que sigui més difícil les habilitats que lo tècnic. Potser a nosaltres potser ens pesa més, segons quins requisits tècnics d'idiomes, de formació, per la zona on estem ubicats, que després les habilitats és tot en conjunt, però crec que el coneixement tècnic ens pesa també. El coneixement tècnic us pesa. Hi ha altres habilitats, com el treball en equip, l'adaptabilitat, la responsabilitat... Jo crec que l'adaptabilitat i flexibilitat... Que Quines són les competències que potser trobeu més a faltar? Aquesta, no? Per exemple, crec que és algo que cada cop és més necessari en un entorn cada més canviant. A més a més, som una empresa molt dinàmica i sempre estem encetant projectes i el que avui és així, demà potser gira en 180 graus, no? Aleshores necessitem gent amb aquesta capacitat i és una que costa realment. I després parlàvem també de la intel·ligència emocional, sobretot amb els CAPs. No? Quan tu has de gestionar persones, ostres, jo crec que aquí hi ha un dèficit important i que segurament hi ha un component generacional, perquè al final els que fan de cap ara... ho hem parlat, em sembla, en algun moment amb tu. Sí, moltes vegades. Oi que sí? Sí. De dir, ostres, si és que nosaltres no ens han ensenyat potser a entendre o a treballar les nostres emocions, no? Aleshores, com volem, si no som capaços a vegades d'entendre les nostres, com pretens gestionar la dels altres, no? I bueno, de fet, després ja ho parlarem, no? Sí, ho parlarem, de fet va d'això, no? Un dels objectius del projecte era veure com aconseguíem treballar i millorar aquestes habilitats de lideratge que per mi són escasses i són bàsiques. Clar, perquè realment totes aquestes habilitats, si no es treballen des de l'escola i des de casa, quan arribem a grans, no és molt difícil, no? Com ho veieu? O sigui, aquí tothom parla de treballar en equip, però realment se sap treballar en equip? Amb tots els ingredients que comporta treballar en equip? I saps, sempre diem, fem molta formació, no? Fem molta formació en Excel, o formació tècnica, o formació en idiomes... Quina formació han rebut les persones en aquest tipus de competències? Cap ni una, Pregunta, no? Quina? Exacte, vull dir, se'n fa molt poca. En feu vosaltres de formació? Mira, nosaltres en fem alguna, però quan la fem o quan l'hem demanat, l'hem de justificar moltíssim. Vols dir que això quin retorn tindrà aquesta formació, no? Sí. Perquè, clar, és més difícil de mesurar al final. Una persona, si li fas formació en idiomes, vulguis que no, després pots veure si realment és capaç de desenvolupar-se amb aquest idioma. Clar, quan presentem, anem a fer una formació de gestió de l'estrès, no? Anem a fer una formació en qualsevol competència més soft. Com mesures aquest retorn? No? És més preguntes? No, perquè ara amb el sistema d'avaluació de competències, com veurem més endavant, tenim fórmules per poder-ho avaluar. Moment de publicitat. Sí. Publicitat gratuïta. No, és que és cert, és veritat, però és algo que costa i que recursos humans generalment estem molt motivats amb aquestes coses, però a vegades ens trobem una mica sols. I hem de costa arrossegar i convèncer la gent que això és un bàsic. S'ha d'anar treballant i a més crec que ha de ser algo continu, no? Nosaltres l'any passat ja es va fer formació de lideratge, inclús més a un coaching i tot això per millorar les soft skills, però sí que és algo que crec que no pots fer un any i ja està, sinó que ha de ser un continu, no? I llavors fer enquestes a les persones sobre el seu CAC, que les persones, no? Després tenim dades així conjuntes que diguin què podria millorar, què no, i anar treballant, però crec que cada cop és més important que sigui un continu i no es deixi, no? Perquè aquestes persones estan gestionant a la seva gent, no? I l'han de motivar i és molt important retenir el talent, fidelitzar-lo, no? Més que retenir, que no m'agrada tant la paraula, perquè després precisament ens costa molt de trobar, no? Si hi ha una persona que funciona perfectament, doncs és una llàstima que per no invertir lo suficient, que crec que s'ha d'invertir molt perquè no s'ha fet abans prou de feina, potser, ja des de societat, escola o així, però penso que és important poder invertir de forma constant. I penso que les empreses que veguin això i puguin invertir a temps,
penso que es podran diferenciar més en un Després futur. parlarem del tema de la fidelització, no? Perquè un cop la persona la tens dintre la família, evidentment, no? Hem de poder... De fet, estem parlant de creixement personal, al final, no? Quan dius invertir, no? Al final una persona no deixa de desenvolupar-se i totes aquestes soft skills, no? De comunicació no deixen mai de comunicar-nos. És més, cada vegada ens hem de comunicar amb gent diferent, amb entorns diferents, amb entorns canviants, i per tant és una cosa que no es pot aturar. De fet, les competències tècniques tampoc no es poden aturar, no? En un món canviant. Hem començat parlant de dades sobre la dificultat de captar i fidelitzar talent a Catalunya, però Catalunya és molt gran, no? I a mi m'agradaria ara centrar-nos amb el territori del Solsonès-Cardona. Precisament aquesta dificultat de captació ens consta, Sílvia, que és potser una mica més complicat en un lloc que està bastant allunyat, no? Com és el poble de Guixers, on teniu la fàbrica, sí? Ens podries explicar una miqueta la vostra experiència a l'hora de captar? I una miqueta també, penso que també és el moment, no? de començar a explicar les eines i les coordenades, no? Que hem pogut compartir al llarg d'aquest programa per solventar aquest problema, precisament. Sí, la col·laboració que hem pogut fer amb Cresàlida i el Solcar Solsona, que sempre hem estat oberts i sempre ho saben a totes el que la comarca vulgui desenvolupar, perquè ja partim de la base que no és Guixers, Sant Llorenç, sinó també ja és tota la comarca en si, que no és una situació com en uns llocs més grans. I llavors nosaltres intentem estar involucrats amb tot el que vol dir la comarca, col·laborant amb personal, però col·laborant amb moltes altres coses. Fer el nom de Nauf popular com una empresa que col·labora amb la comarca. Llavors, clar, a la zona nostra és més complicat. Nosaltres al principi, fa molts anys, era així, nosaltres tenim bastanta gent de la zona de Berga, perquè va coincidir que van obrir la fàbrica quan van tancar Carbons de Berga i totes les tèxtils. Llavors vam tenir la sort de que hi va haver molt talent, molt perfil bo que va poder-se incorporar. Llavors Nauf s'ha mogut sempre molt, també, que moltíssima gent sempre ens han vingut a portar currículums. Que abans venien a portar currículum i el que venia a portar és que ja volia i tenia referències d'un familiar, tenia referències d'un altre, com una empresa gran, que s'hi volien quedar. O sigui, això està canviant, perquè la gent es desplaça, no viuen a Sant Llorenç, viuen a Solsona, és més fàcil, llavors, clar, i com us ha afectat aquest canvi? Realment que hem d'enfocar-ho d'una altra manera, sobretot pels perfils més tècnics o de responsables, no? I llavors, clar, vas amb eines diferents. Vull dir, nosaltres tenim el departament de persones a la fàbrica, diguéssim, però també tenim el suport a Nauf Madrid, que també hi ha el director de persones és allà, i des d'Alemanya també et donen eines perquè puguis fer-ho. Doncs publiques que abans no publicaves, fa poquet que estem publicant amb d'allò. Llavors, col·laborem amb Connectem Solsona, però, clar, majoritàriament es movíem amb que ens venien a demanar allà a la feina, guardaves els currículums, ja sé que no es poden guardar més d'un any, sinó intentaves fer això i després contractaves a la gent. I hem crescut amb això, hem crescut amb gent fidel. Pots beure aigua, i fidel i tot d'allò. I llavors la gent que està allà jo sempre, si cas més tard, quan continuem, quan parlem de tots aquests processos, jo no el veig només en el procés de selecció de persones. Jo penso que molta feina hi és després de l'onboarding de les persones, de fer entrevistes amb ells a cap de 2 anys, a cap de 3 anys, perquè es veguin que estàs per ells. Onboarding és que aquesta paraula s'utilitza molt en l'àmbit de recursos humans, però a vegades dius, onboarding, què és onboarding? Onboarding és quan desembarquen. Quan entren a l'onboarding de l'empresa, que tens un pla d'inducció de les persones, tens una sèrie d'accions a fer de les persones. Un exemple és, ha de fer el curs de carretilles, ha de fer la revisió mèdica. Això són processos... El pla de formació inicial, el pla d'acollida seria, no? Sí, hi ha una sèrie de coses que et marques amb temps també el pla d'inducció d'aquesta persona. Però llavors, clar, la feina també és, com deien abans, que feies els encarregats, el seu lideratge, també has de fer creure als encarregats que la seva feina no són encarregats del producte, són encarregats de les persones.
I aquí és on estem treballant molt. Ja no pels responsables, sinó els encarregats de les línies de producció. No t'avancis, Sílvia, Vai. perquè tu ara estàs parlant Ara pots molt dir sí. bé sobre tot el que implica una selecció, però m'agradaria que expliquessis una miqueta quines estratègies o quines noves estratègies esteu incorporant per captar, no? Professionals en un territori que és tan dispers. Nosaltres creiem molt amb la gent de formació professional, intentem anar a fer xerrades, obrir-nos a totes les escoles de formació professional de lo que necessitin també de NAUF, i anem a fer les xerrades, ens obrim, col·laborem amb ells amb el que faci falta i acollim a pràctiques a tothom que encaixi pel perfil que pugui venir. Però això encara no és suficient del tot, no? No és mai suficient, perquè sempre has de... I clar, a vegades, per molt que tingui gent que et vulgui venir, jo en aquests moments potser no tenim cap vacant. Una vegada li vaig dir en una xerrada que havia anat amb unes persones, dic, vosaltres que no us agafen en un lloc, no us preocupi. Heu de creure en vosaltres mateixos, perquè en aquells moments no era el moment, potser una altra vegada serà. Vull dir, tu quan fas un procés de selecció en pots tenir varis i has d'agafar i retenir el talent. I sí que estem amb aquesta dinàmica que l'hem de retenir en polítiques de dones, d'homes, de gènere, però sobretot amb la nova normativa també que surt de l'LGTBI i tot això, ara també t'estan ensenyant que això també ho has de tenir en compte i retenir aquest talent si cal, hem de canviar. Nosaltres, des de persones, ho tenim molt fàcil, perquè ja penso que tenim una facilitat i tenim una empatia diferent. Llavors, hem d'involucrar a tots els nostres responsables que estan... I llavors, fer veure que allò no són tonteries, que també és necessari. I sobretot ara, amb els vídeos, que hem col·laborat amb Cresàlida... Explica, a mi m'interessa que expliquis el vídeo. Clar que sí. S'ha publicat, que hem fet entrevistes, que expliquen el que és per ells treballar a NAUF, com suposo que... Elles no saben que existeix aquest vídeo. Explica una miqueta què va venir, o sigui, per què el vídeo i quin impacte una miqueta espereu del vídeo. Donar a conèixer NAUF i donar a conèixer les persones que treballen a NAUF. Això és molt important, donar a conèixer les persones. O sigui, al final, el vídeo el protagonitza no l'empresa. El protagonitza les pròpies persones que estan treballant en l'empresa i elles mateixes expliquen la seva experiència, el que fan, com se senten, com se sentien a NAUF, i les preguntes que ells ens van fer ja prestaven això, també es veia com treballaven, algun responsable que havia sortit i algun busques perfil de dona, busques perfil d'algú que fa més de 30 anys que hi treballa, un que feia 6 mesos que estava venint, que va venir d'un curs de formació, una miqueta tots, i realment, diu, no sé pas què dirà. I llavors, ells ens van ajudar a treure'ls de les persones com el millor d'elles, i va quedar un vídeo molt, molt maco i emotiu. I em van filmar a mi també, perquè volien que jo... Molt bé, ho he de dir perquè ella no ho dirà. Espectacular el que dius, el contingut, perquè em sortia de l'ànima, jo crec en l'empresa i me l'estimo molt també, i és allò que vols que funcioni i que la gent que vinguin i estiguin bé, saps? Ja ho sé que la gent no faran el que... A vegades jo tinc, quan fas entrevistes, jo els voldria que diguessin el que jo diria. Sempre penso, no, és ell que ho ha de dir. Dius, ostres, i llavors depèn de tu mateix, i llavors dic, no, cadascú ha de ser com és i no el faràs canviar. Però a vegades, si tu els engresques, com es diu, els engresques igual es troben bé. I jo sempre els dic, no us enganyaré. Quan entra algú, tu tens feina, si vols, i això continua per sempre. Els hi dic. Ara dic... Tota la vida. Que passa que això als joves els espanta, eh? No. Diuen per sempre, dius, perdona. No, jo els hi dic, però el futur i com va no ho sabem mai. Dic, ni jo sé si d'aquí 5 anys hi seré. Vull dir, és així. No et trobis enganyat ara. En aquests moments tenim un lloc de futur. Com si a vegades busques algú temporal, també li dius, intentes sobretot no enganyar. Vale, bona ciència. A mi m'agradaria que expliquis que en principi, clar, és un repte, no? Perquè al final, d'entrada, legalment només pots guardar el currículum un any, no? Sí. Però el tema de la borsa, el que vam treballar amb el tema de la borsa, com ho veieu? Si creus que és viable a llarg termini? Intentem-ho, perquè és clar, és el que dèiem, hi ha vegades cosa, això aquí no anirà bé. No, això fa molt temps que no ho dic. I la Lucía, és que la Lucía la tenim allí escoltant i, ostres, a mi m'agradaria que potser després digui alguna cosa. Perdona, amb d'altres coses, que no és de persones, sinó altres coses que estàs involucrat a la fàbrica, perquè nosaltres som grans però no som tan grans, doncs a vegades
hem de pensar que poder pot anar bé. Si no va bé aquest projecte, doncs anem d'anar a un altre. La paraula escèptica la parco, saps? I llavors intentar anar-hi. Això que hem provat de fer una bossa de personal que hagin conegut a Nauf i que vinguin, i que jo que d'aquí 6 mesos els truco, vols venir a la feina, com que ja hauran vingut i vam fer aquella prova... Després explicarem, no? Exacte, les proves que segurament el que regues i les arrels que fas és el que fa les flors o el que fa les plantes. No ho saps mai el futur que tens. Pels perfils que vosaltres, no? En relació a això de fer bossa, sobretot, perquè quan vas a buscar no trobes. Llavors, al final, no, l'estratègia de crear una borsa era precisament perquè al final, quan ho necessitis, puguis tirar, no, de persones que en un passat curt hagis conegut. Aquesta estratègia, vosaltres la feu servir? Quins canals teniu per realment assegurar-vos que quan necessiteu podeu anar a la font? Jo m'he quedat amb un dubte, Marta, també. El vídeo aquest que heu fet, que em sembla molt interessant, Sí? i Sílvia, no sé quina finalitat té. No sé si ho passeu a les entrevistes, en fareu difusió... Vale. Aquest vídeo és per fer difusió externa Externa. des de l'equip intern que hi treballa. Perquè al final, qui pot convèncer millor algú de fora que aquella empresa? Perquè moltes vegades les persones no es coneixen. Clar. Clar, entenc que vosaltres, evidentment, sou importants, us sentiu importants, i al final dius, home, estem aquí, portem un d'anys aquí al territori, que és que no ens han de conèixer. Però La gent molta moltes gent vegades no us coneix. I tampoc coneix les oportunitats que doneu, Exacte. ni la cultura organitzativa, ni que realment esteu parlant en termes de carinyo, amor. Clar, moltes vegades els candidats diuen, és que nosaltres som un número. A mi m'encantaria. De fet, m'encantarà que la gent escolti paraules com carinyo, intel·ligència emocional, retribució emocional en la boca, no?, de responsables de recursos humans. Llavors és un vídeo gravat des de dintre per fora. Sobretot molt bé. que els propis treballadors i treballadores puguin explicar com treballen, com se senten, i la gent de fora. Per tant, és un vídeo que en principi haurà de ser sostenible al llarg del temps, i a nivell de webs, xarxes, vull dir que és un vídeo que no és per un dia només, és perquè el tingueu, no? És un actiu, és un Molt bé. actiu. És un actiu. Molt bé, Sí, va ser molt maco, la veritat. I a nivell de canals, llavors vosaltres teniu altres canals abans? Sí, Quins canals teniu? Nosaltres, quan publiquem LinkedIn ens funciona molt bé, de segons quins perfils. Llavors ara també fem servir una mica, l'AI, una mica el ChatGPT de digue'm els hashtags que em portaran a que més gent pugui venir, no? Llavors ja et poses hashtags que t'atreuen més gent a LinkedIn, no? Llavors publiquem a LinkedIn el perfil i després el republiquem a perfils d'altres persones, no? Dius, comparteix-me l'anunci, sisplau, a treballadors i així, ho fem una mica atractiu, molt bé. perquè així la gent també el veu, no? De We are hiring, i amb colors així atractius. S'ha de fer molt màrqueting, també, avui en dia. S'ha de vendre, no? I llavors hashtags. Llavors una font és LinkedIn, l'altra font són escoles, l'altra font són currículums que tenim, doncs que vinguin a escoles també de formació professional i parlem, o anar a altres associacions i explicar doncs, una mica què és l'ETC4 i així. Vàries vies, totes les que podem, una mica. Sí, no? Anna? Sí, nosaltres, al servei connectem. Al servei connectem. De Solcar, molt bé. El nostre LinkedIn, que sí és veritat que hi ha vegades que els propis treballadors republiquen, que a vegades diuen, ostres, Anna, tens unes quantes. El boca a boca ens funciona molt bé. Bàsicament, perquè la problemàtica que nosaltres tenim és el sector i a el que ens dediquem, que no tothom està predisposat a fer aquesta feina, no? I a vegades ens tira molt més el fet que diuen, ostres, que la gent està contenta, o és que sabem que hi ha... que és una feina que no és puntual. Nosaltres ens caracteritzem per això. També s'hi poden jubilar, si volen, a Sí, la teva empresa? sí. Molt bé. En l'últim any i mig, 4 persones s'han jubilat. Per tant, per mi és un orgull, la veritat. I també dintre de la nostra plataforma de recursos humans hi ha un accés directe a les ofertes de feina, a la pàgina web també. Molt bé. I pescar... Ai, no? Sí, vosaltres també. Nosotros una gasolinera de acá de Solsona de toda la vida y es conocida y es muy de la ciudad, del pueblo. Y siempre nos remitimos en general a referidos o gente que se postula y con el Survey Connectem es con quien trabajamos permanentemente para
para poder hacer búsqueda en la gente que está dentro de la zona, ¿sí? Porque el traslado, lo mismo que les pasa a todos, ¿no? Pero en este caso es una faena de horarios muy extensos y demás, y es importante contar con el personal cerca, así que fundamentalmente lo hacemos a través de redes acá de la zona. Molt bé. Ens consta que agències com Solcar i moltes altres agències, no? Com també l'agència del Berguedà, no? Que em consta que heu fet, no? Que esteu a punt de fer algun tipus de... Exacte, contactes a més, perquè tenim molt personal també de la zona de Berga, que de fet tenim un shuttle, un transport Molt per bé. cada torn que ve de Berga, que això es va muntar des del principi. Clar que és que aquella carretera no hi ajuda gaire. Sí. Molt bé. De totes formes, doncs, el que deia, no? Que al final les agències del sector públic estan fent molt bona feina, no? Amb tècniques, no? sí. Que realment S'ha d'agrair això, ajuden a fer aquest contacte entre la població que estan acompanyant, no? Fent orientació laboral, fent orientació d'altres tipus, no? Amb les empreses, ajudant a les empreses a fer aquest, no? A vegades aquest match, no? Sí. No direm Tinder, però quasi, no? Aquests match, ¿no? Sí. Son importantes. Se involucran mucho, Yo que vengo de mi experiencia en Argentina, desde el sector público, la verdad que no había este nivel de... No había este nivel de ayuda y de acompañamiento a las empresas que necesitamos, que haya gente que nos ayude, porque eso es lo que pasa, que cuando surge la necesidad y tienes algunos currículum y puedes llegar a hacer alguna publicación, pero bueno, ¿en dónde? Si vas a una agencia... por ahí lleva su tiempo, su proceso, y es bueno tener esta ayuda que la verdad que a mí me sorprendió cuando lo vi, lo conocí y he podido interactuar y trabajar. Bueno, No, i que hi ha moltes institucions involucrades, no? Al final, a banda de Solcar, vull dir, realment, no? Sí, també vull comentar a vegades que ja és, a part de les persones que tu necessites a la fàbrica, nosaltres també necessitem molta gent que ens venen externs. I clar, aquests externs, si podem donar vida o que vinguin gent de la comarca, també ens agradaria, perquè la gent que vulgui viure aquestes comarques que s'hi pugui quedar, que tingui feina, i entre tots sempre ens enfoquem en que entre tots fem créixer això que no ens ho regalaran. Ningú ens ho vindrà a regalar, ho sento parlar, no parlaré bé ni malament, però les grans ciutats no pensen ni en nosaltres. I llavors aquí s'ha de fer créixer les persones. Hi ha les empreses, clar, però les persones que vulguin treballar aquí i que es puguin formar, perquè a vegades indirectament també les poden formar, també arriben formacions, que puguin créixer una miqueta ells. No, i a més el servei de Solcar funciona molt bé perquè són molt àgils i porten moltes candidatures i molt enfocades a la zona, vull dir que és una via que es nota que estan, no? Fan xarxa al territori i això ens arriba de forma àgil, que també és important. Molt. Jo crec que hem d'aprofitar perquè crec que arrel del Covid molta gent es va donar compte de que el fet de viure a una ciutat no és qualitat de vida, no? Pues ara, jo crec que és el moment de fer que aquesta gent vingui cap aquí, però què ens passa també, no? Vivim a pobles i potser el tema serveis públics, autobusos, cosa que a Barcelona és superfàcil, aquí no, els horaris potser no tenen cotxe, perquè a Barcelona o on sigui no tenen la necessitat, i hem de treballar una mica per això, per aprofitar que vingui gent de les ciutats cap aquí. Hi ha també un tema de creences, també. És que jo estic molt pesadeta amb les creences, ho sé, perquè al final la mobilitat, evidentment, hi ha una part tècnica, logística, però l'altra cosa és la mobilitat, no? El tema mental, no? De dir, ostres, canviar de vivenda, no? A Amèrica m'han explicat que la gent canvia de vivenda i s'emporta tota la família a 300 i 400 quilòmetres. I en canvi aquí a Catalunya creieu que costa que la gent marxi a viure en un altre lloc? Jo crec que cada cop menys, crec. O agafi el bus, o agafi, no? A banda de les dificultats no logístiques, Catalunya no ha insisteixo. sigut un territori que la gent hagi hagut d'emigrar. I llavors no hi ha el costum aquest de que si vols marxar hi ha molta gent, els joves que se'n van a treballar fora, saps? Però vull dir, no ha sigut... Jo veig amb la comparativa amb la zona que hi ha l'altra fàbrica a Granada, que allà sí que a Andalusia la gent... Llavors, o sigui, pots comparar. Llavors era com que sí que van haver-se de desplaçar i, per exemple, ja dic un exemple molt fàcil. L'empresa és alemana, ara l'idioma que es parla és l'anglès, perquè la gent... Però a l'inici era com més alemany, ells també han crescut, no? I llavors aquí nosaltres tenir gent que parlés alemany quasi a comptagotes, havies de fer, era anglès o francès. I en canvi allà a Granada hem trobat molts amb alemany, perquè havien emigrat allà i ara han tornat. Clar, i nosaltres és un territori que la gent no ha hagut de marxar fora a treballar.
Bueno, poder a Barcelona potser sí, no? Però vull dir, a fora, anar a Barcelona no és marxar tan lluny. Bueno, jo soc de Reus i realment hi ha molta gent, no?, que fa Reus-Barcelona cada dia. Sí. I a vegades et diuen, ostres, perdona, on vas tan lluny, no? O sigui, no m'heu explicat una estratègia. Nosaltres utilitzem una estratègia que és la que ens funciona millor. Utilitzem totes aquestes estratègies, que dieu, que és pescar amb canya. Ah, sí, clar. Sí. Tu has hagut de fer això moltes vegades. Explica què és per tu pescar amb canya. Bueno, clar, o sigui, parlem una mica d'abans, que ha canviat molt, els últims anys. Tu abans publicaves, t'esperaves i tenies tots els teus currículums i podies filtrar, no? Ara això, potser tu publiques, tens 100 i dels 100, a vegades, si tens sort, per mi, que hi hagi una persona ja és molta sort. Imagina't, de 100, De 100 currículums que t'encaixi amb el perfil que estàs buscant, no? Perquè potser tu publiques a LinkedIn, poses Torà, no? O Manresa, Igualada, que són les ciutats més properes a Torà, que és on està ubicat l'EC4, i potser pues, no t'encaixa ningú de la zona i ha de venir a treballar més oficina, no? També tenim oficines a Sant Cugat i pot haver gent de Barcelona, però hi ha posicions que són sí o sí a la central a Torà. Llavors el que hem de fer doncs, és fer hunting, no? Fer búsquedes per LinkedIn, no? Anem amb el LinkedIn Recruiter, que llavors et permet fer búsquedes i afinar molt bé el perfil, llavors és anar contactant, no? I doncs també una altra vegada doncs, fent servir publicitat. És que l'Anna em mira, perquè jo vaig ser molt pesada, i vaig dir, Anna, va, provem-ho. I no va anar bé. Va, convenceu-la. Bueno, quan em toqui ja ho explicaré, però... No, pots explicar-ho, i tant, bueno, sí. Nosaltres és que vam vindre en el moment idoni perquè arrel d'una situació interna que vam tenir vam crear una nova posició, que és el perfil de bioseguretat. Per la problemàtica que hi ha dintre del sector porcí, no? Una persona que es dediqui a controlar tots els protocols, formar la gent... Llavors, hem trigat a trobar-la. Quan vam... Què serà? Era febrer, març? Em miro la Lucía perquè ella estava involucrada, Març, em sembla, no? Doncs potser hem canviat el perfil 3 o 4 vegades. La Marta jo deia, em matarà al final. I em deia, Anna, estàs segura? Jo, no, però he de provar. Finalment, el vam trobar al setembre, vam trobar la persona, però portàvem nosaltres des del desembre o gener de l'any passat. O sigui... I, bueno, tot això ve perquè la Marta em deia, prova altres eines, fes el LinkedIn... Ves a pescar amb canya. Ves a pescar amb canya. Jo deia, és que no ho sé, perquè no tinc clar el perfil. O sigui, a mi també em va costar molt entendre, perquè al ser un perfil de nova creació deia, realment, què és el que volem, no? I, bueno, potser no va ser tant amb la formació de que fos un gran veterinari, sinó amb les competències que ens va anar molt bé i a mi em va anar molt bé per detectar això, no? I vam demostrar que no potser era una persona biòloga o un veterinari el perfil que necessitàvem, sinó algú que tingui aquestes competències que li puguin fer que sigui el perfil perfecte. Jo crec, va començar el dia 6, o sigui que fa res, 2 dies, però jo crec que funcionarà molt bé juntament amb una promoció interna. O sigui, hem pensat que aquest perfil havia d'estar format per 2 persones i va ser una promoció interna i una nova persona amb un grau superior de ramaderia i assistència animal, però que ve del sector, que ha estat gestionant persones i que a sobre ha fet formació, ha fet... Tira. Vale. Bueno, i que té experiència dintre del sector. Dic, tira, perquè... Es que l'he visto haciendo así, digo, merda, me estoy yendo. Saps allò, a veces veo, a veces oigo voces, a veces... Os he visto, a veces veo. Tenim la Ivan Lara aquí, superprofessional, intentant Pobra, sí. posar ordre, però sí que em permetrà, perquè has encetat un tema molt important, perquè parlem molt de captació des de que vingui, però qui ha de vindre moltes vegades, no? Perquè al final la captació té a veure amb si tens clar qui vols que vingui. Sí? Llavors, el treball que vau fer de definir el lloc de feina, que vam anar, no? Que vam fer anades i vingudes, jo mai he matat a ningú, però sí que és veritat que som una mica insistents i vam insistir molt i va ser un gran treball, Anna, de definir molt bé, de forma molt concreta el lloc de feina. Si vols explicar l'experiència, encara tens malsons a les nits? Quina experiència, la de definir el lloc de feina. Bueno, jo crec que... A veure, com ho dic... Quantes pàgines té el lloc de feina?
Vam passar d'una a unes sí, quantes. a unes quantes. Però perquè al final és una posició molt complexa. Jo amb la gent que ha començat els he dit necessitem nosaltres internament temps. Per què? Perquè al ser de nova creació hem de veure realment què és el que volem. Hi ha molt escrit, hi ha molta cosa, però hem d'anar veient a poc realment el que busquem. Llavors, com va sortir la possibilitat també de promocionar, vam dir, jo crec que hem de tenir 2 persones per poder... Potser una persona té certes competències i una altra unes altres, i entre les dues poden fer un bon equip de bioseguretat. Jo crec que jo vaig redactar tantes, perquè jo internament sí que el tenia molt clar, el perfil, però per lo que ha passat, no?, internament, i llavors em vaig posar i no vaig poder parar. Costa, el que passa que a vegades costa posar sobre el paper les funcions i les tasques, tots més o menys aquí, no? El que costa és potser posar aquells comportaments que esperem, que són aquestes competències, tant a nivell de coneixements, no?, com després habilitats, aptituds i actituds, no? I al final anar a concretar, és que jo m'agradaria, o en aquest lloc de feina es requereix que sàpiga escoltar, no comunicació en plan general, que sàpiga escoltar en aquestes situacions que es donen, que hi ha aquestes circumstàncies i hi ha aquestes dificultats. Com més concret tinguem el comportament que volem observar, després serà molt més fàcil també veure si el candidat encaixa. Perquè moltes vegades tenim el candidat davant, però si no sabem què volem, potser tampoc no sabem què és el que aquest encaixa. Això ens ha passat? O tenim la cosa de dir, ostres, que potser sí que tenim candidats que podrien encaixar i el problema és que no tenim ben descrit què volem. Clar, és que a mi em va passar, arrel de tenir el perfil per competències, jo entrevistava a gent que potser tenia la formació, com deia, no?, de veterinari, de biòleg, i deia, és que no són les competències ni els comportaments que jo necessito, perquè té molta formació, però realment aquesta figura requereix d'estar al costat de la persona, saber què és el que fem i ensenyar i formar. Llavors, si no té aquesta formació, aquesta capacitat i d'assumir m'he equivocat o explica'm ben bé què estàs fent i jo entenc què estàs fent i busco solucions o busco mètodes o... no anirem enlloc. I per això vaig ser tan canviant amb el perfil. Al final vas confiar més també en les competències, no?, que eren importants, no? Més enllà de buscar un títol, que un títol, mireu, i al final nosaltres sempre diem el mateix. Els títols, la trajectòria formativa, la trajectòria laboral, no són bons predictors dels comportaments d'una persona. No. Però aquí com a mínim nosaltres, m'imagino que vosaltres també, moltes vegades et trobes en un mur. Perquè al final quan tu parles amb la persona, diguéssim, que responsable d'aquell departament, que és la que ha de portar amb tu la selecció, no? I li dius, vinga, anem a treballar el perfil. No. Quin perfil? Què et diuen? Vull que sigui un llicenciat en veterinari, que parli 3 idiomes, que tingui un postgrau en no sé què... Vale, però què ha de fer? Què farà aquesta persona? Perquè després, quan indagues en el que farà, dius, però realment això ens passa molt, perquè ens costa trobar aquests perfils a nivell formatiu, no? Però realment, per les tasques que ha de fer, vols dir que amb una mica de formació interna, que de tota manera li haurem de donar... Correcte. No ho podem suplir si a canvi aquesta persona té aquesta capacitat d'aprenentatge, té aquest altre tipus de competències, però és com un mur, eh? Sí. Jo ara l'Aida sap perfectament de qui estic parlant, segurament. No direm noms. No direm noms. Doncs és el que ens va passar, eh? Però de dir, bueno, pues res. Pues busquem i estarem temps. Exacte, perquè no hi ha manera, perquè sí o sí ha de ser... Clar, però tenir una titulació no vol dir que sigui adaptable, que gestioni bé l'estrès, que sàpiga liderar, no? Clar, a nosaltres ens passa, tenim una manera de treballar i és que hi ha uns centres que són molta gent i creiem que la persona que té formació de veterinari és el que ha de gestionar les persones. No. Però ens ha costat donar-nos compte quan hem començat amb rotació. Potser el que necessitem és un veterinari per portar la part tècnica i algú que tingui dots portar les persones. Però a vegades costa. Costa molt veure-ho. I fer veure a direcció o fer veure als responsables que no. Que potser sí, que potser tens un veterinari que té totes aquestes habilitats. Perfecte. Però potser
amb altres 3 centres no. Llavors també és el que dèiem, no? Un canvi una mica i una visió més global. I a més, històricament, no? Abans sempre es promocionava com gairebé qui era millor tècnicament, no? Tu ets més bo tècnicament, doncs tu lideres l'equip. Correcte. Però hem mirat si sap escoltar, Claro. té empatia, té intel·ligència emocional, ni sonava, no? Això El una error de mica. promover al mejor empleado a Exacto. encargado y que después como encargado era un Exacto. desastre. Y lo dicen siempre, ¿no? Pierdes dos Sí, figuras, sí. ¿no? Tienes un mal encargado y has perdido un buen muy buen empleado. empleado. Claro, Sí, sí, claro. sí, De sí. fet, Sí, sí. amb Satelsis, no? El lloc de feina que vas acabar descrivint, també, Sí, Xavier, sí, sí, realment vau veure la importància que tenia els comportaments amb un venedor, perquè al final pots saber posar molt bé la benzina o pots saber triar molt bé el producte, però després quines habilitats són importants també. Claro, porque en definitiva, si uno va específicamente a la tarea se puede hacer automatizada, pero también tenemos que tener las consecuencias mediatas o inmediatas de una persona con mala predisposición, una persona que no se sepa expresar bien, porque a lo mejor no tiene mala intención, pero no se sabe expresar bien, entonces va como que choca, como que a lo mejor tiene inseguridad y se siente ofendida o atacada ante un reclamo. Entonces estar de cara al público también implica ciertas competencias que es necesario, más allá de que 10 años de cajera en tal lado, o 10, y bueno, está bien, veamos, y entonces ahí entraron en juego la evaluación de otras competencias que también me parece que es desde la función nuestra, por el hecho de la profesión que nos llevó a desarrollar todos estos conocimientos y hablar de inteligencia emocional, salario emocional, estar un poco más conectado con las emociones, ¿no? Que un técnico es muy difícil. Entonces ahí es donde va la función de docencia y tomar la parte humana que nosotros tenemos con los números y datos que ellos necesitan para darse cuenta de que si ha tenido en el último año, en los últimos meses, una persona con la que no ha podido hacer esto, no pudiste lograr porque esta persona no tiene estas competencias. Entonces, me parece que también tenemos que nosotros hacer el mix en esa transición entre el número duro y la parte blanda de la psicología o de todas estas cuestiones que se han ido desarrollando para poder demostrar numéricamente, y de esa forma yo creo que se puede ir formando a los duros en función de, hablándoles en su idioma, de números, de decir, mira, hemos tenido rotación, pero no es que la gente no sirve, no es que la gente no quiere trabajar, no es que son unos, no sé para qué no quieren, no sé qué piensan de la vida, o sea, no, piensan, o sea... Piensan lo que piensan, ¿no? Cada uno, ¿no? Sí, claro, sí. el tema es tratar de entender que si no tienen ciertas competencias o ciertas habilidades y una persona es introvertida y tímida y cuando se siente en una situación conflictiva, la presión hace que se saque el problema de encima de la manera que pueda, entonces hay que trabajar ese tipo de formación, manejar el estrés, bueno, todas esas cuestiones. Hay que trabajarlo, se puede trabajar y ahora vamos a entrar, ¿no?, en el bloque de la selección, de cómo medimos estos comportamientos, ¿no? Porque al final las competencias técnicas, los conocimientos es muy fácil de medirlo. Tenemos la tradició, no? Tenim la tradició a l'escola, a la universitat, que amb els exàmens tu més o menys pots saber si una persona té o no té un coneixement. Una anècdota. Nosaltres estem seleccionant gent amb tema de les tecnologies, amb softwares, i ens hem trobat que quan mesurem habilitats transversals, aquests perfils molt tècnics, no perquè tinguin mala voluntat, senzillament a la universitat no han treballat ni la comunicació ni la relació interpersonal, i estem parlant d'un bàsic, A mi una vegada un alumne em va dir, si jo desenvolupo bé un software, per què m'he de relacionar? Llavors després l'empresa de tecnologia et diu és que aquesta persona que desenvolupa el software s'haurà d'aclarir, haurà de relacionar-se amb l'implantador, que aquest implantador és el que ha de posar el software a l'empresa i a la millor aquest del software haurà d'acabar explicant-li a l'empresa el perquè d'una solució tecnològica o una altra. Doncs moltes vegades el propi candidat-candidata no veu la relació que té les seves habilitats amb els seus coneixements i amb el que realment necessita l'empresa actualment. Bueno, m'estic allargant, ens estem allargant una mica amb aquest segon bloc, però jo crec que val la pena. Passem al tercer bloc, sí? Nosaltres sempre diem que seleccionar és predir els comportaments futurs d'algú que no coneixes. Què?
Fàcil? Superpoder. Superpoder, A més exacte. amb un temps molt limitat. Exacte, no? I amb uns requeriments i unes necessitats empresarials, no? Que dius, ostres, que si no entra no facturem. Molt bé. Per què vau decidir provar la selecció per competències? Vull dir, ja explicarem què vol dir la selecció per competències, el títol tampoc no explica molta cosa, però ja que hem parlat de coneixements, habilitats, aptituds i actituds, ara ho ajuntem amb selecció, en captar. Per què vau decidir provar la selecció per competències? Yo personalmente considero que era la forma más concreta de poder lograr ese objetivo, de aminorar el margen de error al momento de dar el ok para presentar los candidatos al sector que corresponde. La posibilidad de verlos en acción a las personas y establecer distintos parámetros o distintas conductas que tenían que desarrollar en base a ciertos... Bueno, ya después lo Sí, no, però explicaremos. ja ho estàs explicant, faig res, una breu ressenya. Ell parla de la dinàmica de grup, no? Quan fem una selecció per competències, nosaltres al nostre equip proposem diverses activitats. Sí, Totes les sí. activitats al final busquen mesurar aquests comportaments no? Esperats pel lloc de feina. Clar, per mesurar hem de poder evidenciar. No? I una manera d'evidenciar que el candidata té aquestes competències és, per exemple, amb una dinàmica de grup. Llavors, després vindrà bé l'entrevista per competències, no? Que és, al final, totes les activitats ens focalitzem no amb la trajectòria laboral, formativa, anys d'experiència, pes, títols, sinó que ens focalitzem directament amb el que volem, que són que tingui competències. Explica ara, si vols, Xavier, Sí, bueno, el tema de la era un dinàmica, poco... no? Que vam tenir aquesta experiència. A mí lo que yo veía era un poco, al tener la persona en acción, es conocer cómo funciona más allá de una puesta en escena, que puede ser la entrevista, ¿no? En donde todos vienen bien presentados, más o menos con un discurso armado, y en donde el escenario, más allá de las posibilidades que uno tiene de plantear algunas hipótesis o preguntar experiencias o cómo actuó o qué sintió o qué pasó ante tal o cual hecho, la dinámica o en la entrevista, también por las competencias, yo sentí que tuve como una radiografía de lo que esa persona podía aportar en el puesto cuando estuviera incorporado, más allá de las características de las calidades técnicas, ¿no? Que eso ya lo sabíamos. Pero sí tuve bastante precisión para decir, esta persona en ciertas situaciones va a poder actuar de determinada manera o lo va a poder hacer sin perjudicarse a ella ni afectar a la empresa. Me pareció algo positivo. Muy bien. Con Javier hicimos una dinámica y con Lucía. ¿Cuántas personas más o menos se presentaron? ¿8? Una cosa así. 8 personas, sí. Y de hecho, de estas 8 solamente creímos... ¿Dos? Sí. De 8, 2. Seguramente, si hubieras hecho entrevista, a lo mejor hubieras pasado alguno más, ¿no? Sí. ¿No? Había, ¿Sí bueno, o no? sí nos pasó, que era muy agradable. Y te pasó, ¿no? Que al final, y después ¿no? vimos que ante determinadas situaciones tenía comportamientos que no eran los que esperabais. esperaba. Ni buenos ni malos, ¿no? Lo que esperabais, ¿no? Sí, lo que requería el puesto. O sea, muy bien. Estaba perfecto para otras actividades, pero Muy no bien. para lo que estábamos buscando en ese momento. Muy bien. I, Sílvia, tu també vas viure l'experiència de la dinàmica, Exacte. no? Sí, Què va et va ser... portar a provar la selecció per competències i què et va portar la dinàmica? Clar, realment jo unes dinàmiques d'aquestes, tipus, n'havíem fet a vegades quan et fan formacions de lideratge i coses d'aquestes, fas tipus de treballs diferents, però enfocar-ho en una selecció com el que hem fet, no ho havíem fet mai nosaltres. Clar, jo sempre intentes que t'entri a dintre tot el que estàs fent per aprendre, doncs, quan fas una selecció dius, ui, aquest no anirà bé. Que no faràs dinàmiques, perquè quan fas seleccions no fas dinàmiques normalment, almenys nosaltres, perquè no tenim... Dius, ai, tinc ara un lloc i tindré 20, 30, 40 candidats que puguis fer aquesta dinàmica, que sé que hi ha centres comercials i això, que sí que ho fan, vale? Però a mi em va agradar perquè, primer, perquè la gent que venien i són gent que busquen feina, jo sempre m'ho encaro també a l'altre costat, doncs tenien ganes de fer-ho bé, saps? Fer-ho bé i veies alguna mica de predisposició. Ja primer, si venen a fer aquesta dinàmica, ja sabenen que estan buscant feina i també ells aprenen que s'han de comportar d'una altra manera. Jo penso que també és un aprenentatge que ells tenen. No sé si vaig equivocada, però vull dir, és una manera doncs, que els estem donant una eina perquè també ells vegin que no tot és que les empreses busquen altres coses, que això també la gent no ho sap. No ho sap. A les escoles i aquestes coses no es tracta. Que a vegades sempre intentes pensar que són... que la gent no els hi han explicat o no els hi han format. Sí que hi ha gent que es tanca en banda i que no. Però
Però a mi em va agradar el fet doncs, de fer el companyerisme, de fer el que vèiem, les ganes de donar-te bon resultat. I després, quan vam fer l'entrevista, també per competències, em va encantar, la veritat. I la vegada llavors també amb el responsable, que en vam poder fer amb un responsable, que és dels que veig que ens pot ajudar més, també doncs, va estar per la labor. Què és el que et va agradar més de l'entrevista? A mi em va agradar més el del responsable que estés involucrat, saps, amb això. I les entrevistes, doncs, de veure les preguntes, com feies el tipus de preguntes diferents, que això normalment fins ara no ho fèiem. No ho fèiem. I a vegades quan has de seleccionar persones de responsables, com que també normalment havíem de buscar empreses de recruiting perquè t'ajudessin a buscar a nivell nacional i coses, llavors ja feien una part d'aquesta feina. Saps? I llavors, que n'he buscat i n'hem contractat infinitat, des del principi de gent, i la fàbrica funciona. Home, i tant, dono fe, Però... No. I com saber, a veure, aquí tothom en sabeu molt, de seleccionar. L'altra cosa és que compartim eines diferents. Hem de canviar i hem de veure les coses d'una altra manera. Sí, llavors, sí. Potser no sé expressar ben bé el que vaig aprendre allà, però jo sé que dintre sí que m'ha quedat doncs, de fer. Ara, si els responsables diran, no, tira, què els estàs demanant? Ja ho veig a venir això, Anna, tu també va permetre evidenciar comportaments que potser amb un altre tipus d'entrevista t'hagués costat més? Sí. Jo bàsicament el que necessitava per mi mateix eren noves eines, nous mètodes per poder seleccionar i encertar el màxim possible. El màxim possible, que mai n'encertem, no hi ha cap candidat que encaixi un 100%. Clar. Sí? Jo per mi mateixa ho necessitava. Em sentia estancada en aquest sentit. Vale. I deia, algú falla. Frustració, no? Potser sentia de dir, ostres, abans potser venien 5, a mi 5, no 100? No, però vull dir, pel sector, el desconeixement que hi ha en general, em venien 5 i agafava un i deia, per què tinc la necessitat? Doncs no sé, potser ara, gent que descartava, no la descartaré perquè evidenciaré coses que abans passava per alt, no? Una mica això. Molt bé. Vosaltres no l'heu provat, l'entrevista, de moment, però bueno, heu provat altres coses, no?, que després veurem, no?, que heu provat, no? Perquè més enllà de la selecció hi ha vida intel·ligent i també s'ha de gestionar, no?, que és el que dèieu, no?, que ha de ser algo sostenible. Una cosa és la selecció. Jo entenc que la selecció us porta de corcoll a les empreses, no? Sobretot, no?, amb aquest percentatge de dificultat que hi ha per captar talent, més enllà que hi hagi poques persones d'entrada disposades. Però un cop tenim les persones, no?, anem a veure realment, no?, si podem mesurar i de forma més quantitativa podem estar més segurs i segures, com a mínim del nivell d'encaix, perquè al final tu pots encaixar un 70%, però el més important, o potser només un 50%, però el més important que és que el que no encaixes puguis saber millorar-ho, que és una miqueta la idea, no?, de dir, vale, tens el perfil professional, hi ha una cosa que a l'Ivan li agrada molt, tens el perfil professional descrit, tens el candidat-candidata i fas tengui, falti. Amb el falti, aquí és on realment, si tens clar el falti, ho tens mesurat, ho tens quantificat, com més concret sigui el falti, ho pots començar a millorar des del minut 1. I ara m'agradaria encetar un tema que no sabia com encetar-lo i donant-li voltes a veure com podia encetar d'una forma enginyosa aquest tema, ho encetaré d'una forma molt fàcil. Per què ens costa tant que ens avaluïn la feina i avaluar a les altres persones, inclús als nostres companys o al nostre cap? Quanta raó que tens, no, Marta? Molta raó. Va, vinga, el bloc ja queda encetat. Per què costa tant? Home, al final, tots, no?, quan ens sentim avaluats, al final ens genera certa tensió. I jo crec que perquè ho mirem des del punt de vista crític i no des del punt de vista constructiu a veure com podem millorar, no? Aleshores, des del moment en què t'ho agafes, des d'aquesta banda, a més, amb un component emocional, no?, també, que ho hem parlat molt, que les emocions aquí juguen un paper importantíssim, no? Doncs ens costa. I com a avaluadors tenim la percepció de que si avaluem malament a una persona l'estem ferint, no?, i no volem ferir els companys, no? Aleshores, bueno, de fet, aquestes són les problemàtiques que teníem. Nosaltres ja teníem implantat un sistema d'avaluació de l'acompliment, fem entrevistes de seguiment anual,
on els CAPs avaluen els seus equips i les persones, no?, avaluen també els CAPs. Però què ens trobàvem, no?, quan ens vam sentar amb la Marta i vam dir, bueno, com us podem ajudar? Doncs mira, tenim aquest problema, tenim aquest sistema implantat, però al final ha arribat a un punt en què és un procés que hem de fer i el passem, no?, com el que passa a un xarampió, i ja està. Però no... Home, molt suggerent no és, És així, eh? Hi ha conseqüències? Ell està avançant-se, ja està avançant. No, clar. No, però ens agradaria que n'hi hagués, i n'hi ha d'haver positives. O sigui, Negatives. No. Vale. I, bueno, torno Venga, i vale, després vale, valoreu també vosaltres, que ens trobàvem, doncs, que bueno, que al final era, bueno, tenemos que hacerlo, hacemos, li poso tot molt, als col·laboradors molt bones notes, perquè estic contents. Notes, perquè són notes. No és valoració, és notes. I ja està. I després també hi havia, fèiem no? una proposta d'objectius, de desenvolupament o de millora que allò quedava en un calaixet. I l'any següent ens tornàvem a sentar i, ostres, mira, tornem a treure del calaixet i com estem? Hem avançat aquí? Doncs no, perquè està igual, perquè no hi hem treballat, no? Aleshores, bueno, jo crec que aquí ens heu ajudat a veure com podem fer, no?, que aquest procés realment sigui constructiu, ajudi, perquè al final em pots treure coses superpositives d'aquí, no? Des de plans de promoció, des d'ajudar les persones a desenvolupar, a detectar possibles potencials i ajudar-los a créixer, no?, en aquelles àrees que encara han de treballar perquè el dia de demà puguin seguir desenvolupar-se professionalment. I que la gent, en el fons, ben fet, li agrada rebre feedback, perquè nosaltres, una de les coses que surten sempre en totes les enquestes de clima que fem és que hi ha poc feedback, no? Hi ha poca retroalimentació. Aleshores, bueno, m'he enrotllat una miqueta, No, està bé. Però bàsicament venia d'aquí. Molt recent, L'experiència de la prova pilot que hem fet amb l'empresa, no? Amb l'ETS 4. Encara l'hem d'acabar, eh? No, l'estem acabant. Estic esperant candeletes aquí. El pla de millora. Però bueno, hem passat diguéssim, el repte de fer les devolucions. Sí. I la valoració ho heu de dir vosaltres. A mi una cosa que m'ha agradat molt és que la gent anava amb la mentalitat, no?, amb el xip aquest de la nota. I aquí la Marta ho ha fet molt bé, perquè... Gràcies. No, però és veritat, perquè li has donat un paper completament secundari. Al final, l'important no és que tinguis un 3,5 o un 4 o un 5, sinó que tu mateix te n'adonis, no?, de quins aspectes creus que pots millorar o treballar i que entenguis també perquè a vegades perquè aquí en el nostre cas ho hem comentat, no?, però l'avaluació va ser entre iguals, que això és una cosa que no havíem fet mai. Per què t'han valorat així? I perquè una cosa que a vegades tu consideres que fas bé té un impacte diferent en les altres persones, no? I, bueno, tu saps, en alguna que ens va costar, no?, de dir, no, Alguns ens ho ha posat una mica difícil, Una miqueta. No, però al final, ells mateixos, que és lo maco de tot això, acaben deduint, no?, amb acompanyament i amb certa ajuda, el perquè de les coses, no?, i el què puc fer jo per millorar? I el que m'agrada molt és això, que al final el pla de millora, que sí que el proposarem nosaltres, però va molt enfocat amb aquest compromís que hi ha una mica hem tret en aquestes sessions de devolució, de dir, sí, jo crec que aquí tinc camí de millora, jo crec que ho puc millorar i estic disposat a que em plantegis eines per poder-ho treballar. Sí, exacte. Digues. No, a més, abans, quan ja fèiem, no?, el sistema aquest d'avaluació a l'acompliment, però era això, no?, com una nota, no?, la gent s'ho prenia així una mica, de cada competència, no?, de l'1 al 5, i 4 al 5, però clar, tu potser posaves la competència i no la definies, no la baixaves a comportaments, potser posaves, doncs, iniciativa. I clar, pel teu responsable és iniciativa, potser és una cosa, i tu, com a treballador, és una altra, llavors potser estaves medint coses diferents, de diferents maneres, no? I aquí, Marta, vosaltres, Crisàlida, el que ens heu ajudat és a dir, bueno, tenim aquestes competències, anem a definir-les, no? Anem a baixar què és per nosaltres iniciativa, què és el que volem valorar, quines són les competències, que en aquest cas, com hem començat a fer la prova pels mànagers, no? Quines competències són importants pels mànagers que volem medir, hem començat per unes competències, però concretant, no? Què és aquella competència, què volem medir. I llavors també hem fet el procés d'ensenyar-los als mànagers a com trobar evidències, no? És a dir,
doncs quina evidència, no, podem trobar per veure que aquella competència s'està complint, no? Pues evidències que siguin recurrents, que es vagin repetint en el temps, no? O evidències molt significatives, que has fet alguna cosa, que vol dir que si has fet allò tens aquella competència sí o sí, no? I entrenar els mànagers amb això, no? Perquè sí que és un tema que com la gent no hi pensa en el dia a dia o no s'ha treballat mai, costa molt, no? Nosaltres sempre ens trobàvem, quan fèiem l'avaluació del compliment, és que no sé què posar, és que sí, clar, si aquí li poso un 2 de 5, s'ho prendrà malament, no? I aquí sí que hem donat una volta, jo crec, a poder fer la devolució de forma constructiva, no? I és el que deia la Laura, que quan fèiem les devolucions, que la gent primer venia molt amb el número, però després, a partir de les evidències, penso que és molt fàcil poder donar un feedback, i perquè tens molts exemples, no?, del dia a dia. Escolta, doncs, no, potser fas aquestes coses i aquestes coses, per què creus que és, no? I t'ajuda a poder fer un feedback constructiu i des de la millora constructiva, no? I la veritat és que jo ho vaig viure molt positivament, no? Perquè es poden treure moltes coses, molt suc, quan ho baixes a l'avaluació aquesta de competències amb evidències concretes, i la gent també ho va rebre positivament, no? De poder fer un treball, sobretot amb les soft skills, que no és algo que es treballi, no? Que sempre treballa els coneixements tècnics. Més difícil o pensem que és més difícil de mesurar, però al final és un tema de tenir eines, no? Sí, correcte. Està clar. Yo creo que, sí, perdón, digues, el desafío, lo que me ha pasado a mí, ¿no?, es mantener vivo esa evaluación a lo largo del año. Porque es como que es un instrumento que se utiliza una vez, lo hacen, todos, surge esto, ¿no? La definición, explicación, evaluación, se hace la matriz, se queda, y muchas veces se convierte en un instrumento que queda ahí, que quedó en la evaluación, y no se habla en el día a día de la competencia que tal o cual persona, si sabemos que tiene alguna cosa que hay que ir mejorándola, que la tengamos presente todo el tiempo. Entonces, como que cuando llega el día de la evaluación, es como, no sé, como en la escuela. Sí, vamos a examinarnos. Nos vamos a poner nerviosos si no estudiamos nada y estudiamos todo el día anterior. Entonces ahí empieza todo, que tener los apuntes, no sé qué, empieza la dinámica de ver cómo hacemos para llegar, qué es la competencia. Ahora, si la incorporamos en el día a día, hablamos de ella, sabemos cuáles son las cosas que tiene que mejorar la gente, y eso, volvemos un poco a lo que hablábamos antes, de la formación que tienen que tener los mandos intermedios, ¿no? Los líderes, que tienen que tener una concienciación de la necesidad de tener en el día a día, porque no es estar haciendo capacitación, sino incorporarlo de la misma forma que se incorporan ciertos temas técnicos vinculados a la actividad específica, estas terminologías de las competencias, que cómo va en el trabajo en equipo, y bueno, que le pidieron un cambio de turno, ¿no? Bueno, o sea, no lo dio, no lo quiere dar nunca, porque, bueno, cosas que pueden pasar, que la tengamos viva a esa evaluación, haciendo referencia a lo largo del año. Eso es lo que yo creo que fue mi falencia, en el hecho de que la dinámica del día a día te lleva a que búsqueda, selecciones, ausentismo, ¿no? y te pierdes con objetivos de producción y demás, y te pierdes de mantenerlo eso. Bueno, al final yo creo que ya se convierte en la excusa para no querer afrontar un tipo de gestión con la que se sienten más incómodos realmente, porque nosotros siempre decimos, si al final tú eres capaz de desarrollar bien a tu equipo, tú te vas a poder liberar de trabajo precisamente para seguir trabajando en ellos. ¿Qué pasa? Pues que yo me siento mucho más cómodo teniendo el control de las tareas y de las funciones más inherentes en mi departamento, que son más fáciles y las tengo más dominadas, que no delegarlo en un tercero y yo a dedicarme a ayudar a crecer a estas personas, ¿no? Jo creo... Ara m'he passat al castellà. Bueno, ja ho hem parlat, això ens passa. T'entendemos. Però bueno, jo crec que el que deies tu al final, precisament amb aquest pla de millora, és on li dones continuïtat a l'avaluació. I no és una avaluació que es fa un cop l'any, sinó que arrel d'aquí, ostres, ho hem de treballar i tenim uns exercicis i s'ha de fer un seguiment de tot això. A mi m'agradaria... Digues. No, i això, i que siguin una o dues coses, no? Tampoc no passar-nos per no sobrecarregar, més val posar el focus en un parell de coses senzilles però ben fetes i, ostres, bueno, un cop superades ja en pensarem de noves, no? Però... Poder-li donar continuïtat, no? Al contrari, ja m'agrada, no? Ja m'agrada escoltar el manteniment. Clar, o sigui, al final és com tot, ningú neix ensenyat, no? Això està claríssim. Llavors, podem ser molt bons professionals, però sempre segurament podem tenir altres eines, no?, que sumin. I jo
jo crec que aquí en aquest cas, no? Gràcies a Solcar i amb el nostre suport, i al final és un win-win, no? Perquè al final també nosaltres no venim a implementar, és que això s'ha de fer així i així, i em sembla que hem demostrat, no? Que, ostres, que vosaltres teniu la vostra manera, nosaltres us proposem noves eines, i al final anem, bueno, aquí nosaltres qualsevol altra consultora, vull dir que al final és un tema de dir, anem a veure el millor per aquella circumstància, aquell tipus d'empresa i tal. Però el més important és, a banda de tenir eines, tenir procediments, no? En gestió de l'equip humà, perquè tothom té claríssim que ningú se li acudiria gestionar un magatzem sense procediments, sense eines i sense mesurar. On s'has vist? I en canvi, qui diu magatzem, diu finances, i en canvi, amb recursos humans, sembla que la gent hagi de millorar per generació espontània, tenir autoconeixement per gent. Vull dir que al final també calen eines, que una miqueta penso que és el que nosaltres insistim de que hi hagi procediments, que hi hagi un model de gestió, que hi hagi sistemes. Però hi ha una cosa molt important, que penso que és inherent a la persona, que per això potser fa tanta por enfrontar-se, perquè a veure, al final avaluar amb un procés quan tu ja estàs treballant és una cosa, però quan tu fas una selecció tothom ens han avaluat, sí o no? Però quan estàs treballant és com dir, vale, salvat, no? Sí, Ja entro, estàs dentro, no? Ja està. Clar, aquí hi ha un problema important o un repte que és el tema de l'autoconeixement. Parlem molt de soft skills, però l'autoconeixement és la competència més important de totes les competències. I això on es treballa? Quines eines tenim per realment identificar els nostres punts forts i els nostres punts a millorar? En el psicòleg, és broma. No, però dic que segurament hi ha moltes mesures i moltes activitats, però al final aquesta capacitat de reconèixer els teus punts forts i els teus punts a millorar és la principal competència, perquè si tu no saps com et comuniques, si tu no saps com gestiones l'estrès, si tu no saps com desenvolupes totes les altres competències necessàries per treballar, no les podràs millorar i el més trist, no les podràs potenciar, per exemple, per una promoció. Això dic que és el més trist perquè hi ha gent molt talentosa, amb moltes competències, que inclús per trajectòria potser no s'ho creu, no? I que al final tampoc, si tu no t'ho creus, el teu cap tampoc no s'ho creu. Llavors, l'autoconeixement és molt important, no? Començar a pensar que s'ha de treballar com les altres competències. Sí? Bueno, a partir d'aquí el pla de millora és bàsic, perquè tu que dius la continuïtat, és que és la continuïtat. Quan tu dius amb to constructiu al final l'avaluació ja no és... Potser podríem canviar el nom, no sé, a la millor d'aquí podria sortir un altre nom. Al final és revisar com et comportes. Nosaltres parlem de reunions de seguiment. Sí, són una mica més revisar neutre. Constantment com et comportes. Perquè avaluació queda... Exacte, llavors, i això és una manera de viure. Nosaltres tenim una expressió que és viure en clau de competències. Viure en clau de competències és, quan jo surti per aquesta porta, amb l'Ivan revisarem, ostres, com tal, ostres, Ivan, en ese momento he gestionado fatal el estrés. No te preocupes, jo he fet no sé què, l'altre, o sigui, mira, ostres, mira que he escoltat bé, aquell moment mira que has escoltat bé i tal. O sigui, el fet de revisar com ens... És que anem per la vida amb competències. Nosaltres les competències no les hem inventat. Tots tenim competències. El que no tots som conscients de què fem i com ho fem cada dia en cada moment. Ja no només a la feina, a casa, en anar a comprar el pa. Llavors, això és algo molt fonamental a l'hora d'abordar aquests nous sistemes, no? Per tant, és un estil de vida. Us diria que el tema de la revisió competencial i la valoració competencial hauria de ser un estil, una manera de ficar-te al món. És que jo crec que els hi ha de servir també per la seva vida personal. Hombre, és que els hi serveix. Sí. Alguien que no sabe manejar el estrés y le enseña a gestionar Segurament a situaciones casa críticas. seva, amb els fills, per ella, Sí, sí. segur. Vam trobar un exemple, Marta, d'una persona que vam dir això ho podràs aplicar tant a la feina, si ho treballes, com a casa, no? Vull dir I com s'ho va aprendre? Jo no vull posar exemples particulars, perquè ho poseu vosaltres, però com s'ho va aprendre? No direm noms. Molt bé, va dir, ostres, doncs si em serveix això a casa Però serà ho va genial. viure com un alliberament. Sí. O sigui, el fet de tenir por de dir, hòstia, és que potser... A veure, si tu et falta una cosa, et faltarà per molt que dissimulis. La diferència és que t'ho estan dient y que tú no estás siguiendo consciente, ¿no? A ver, no quiero invadir otros terrenos de psicología y demás, porque no es lo que está, pero hay que tener claro que cuando le estás hablando de mejorar una competencia o de que algo no está del todo bien, no estás diciéndole a la persona, ¿sí? O sea, no vas contra el ego de esa persona o contra su persona en sí. Bueno, el ego se lo toma mal. Sí, Claro. no, Tú el no ego- vas en contra, La pero es el primera ego que reacción. se lo toma Por mal. eso, ¿no? hay que sabemos que estamos hablando con un ego
que puede estar dañada, puede estar, bueno, de distintas formas, cosas que no Bueno, conozco mucho. y es que además a nivel cultural nos han enseñado que las debilidades hay que ocultarlas, ¿no? correcte. Hay que disimularlas. Claro. No puedes ser ¿cómo? débil, Sí, no sí, te sí. puedes derrumbar, has de gestionar. Claro. No pots plorar a la feina, Correcte. no? I menys si Sí, ets sí, un sí. cap, si ets No, un los líder, errores- no? Pero una Bueno. lloradita en el lavabo a veces. Hombre, Pam, y vuelta al ruedo. ¿sí o no, Ana? Clar, que si es pensar, Que hay veces que aguantas y Sí, tú también sí. tienes un límite. Está bien, sí. Igual que cómo se gestionan los errores en las organizaciones. Porque cuando tenés en la cabeza a alguien que dice, ¿quién fue? O sea, ya de ahí en más, sabes que en esa organización los errores no van a aflorar tan naturalmente. Entonces, cuando se baja del error, bueno, lo que pasó no tiene que volver a repetir, veamos qué, y hay otro diálogo que se baja desde la estructura, es como que también se abre la gente a poder ir poniéndolo en evidencia, mejorando y abriéndose a eso, ¿no? Yo creo que la comunicación es fundamental. Hay veces que la gente tiene reacciones porque no se comunica, se lo calla y aguanta. Y algo que es una tontería, que con un simple método, un simple proceso, una reunión de 10 minutos con el responsable, se queda ahí y les da nuevas herramientas para que no vuelva a pasar. Sí. I a veces callen i... El que passa que aquí també les avaluacions per això s'han de ser... O sigui, nosaltres apostem molt pel 360, perquè Claro. la persona que es calla un error és perquè té por que l'altre reaccioni malament perquè acostuma a reaccionar malament. Claro. O porque hasta ahora no se ha hecho. O perquè, exacte, però llavors, si tu, per exemple, et calles per por a l'altre, però comences el teu pla de millora, és que hi ha pla de millores molt senzills. El fet de, per exemple, en una reunió que una persona, per exemple, no tendeixi a exposar les seves opinions, el seu pla de millora pot ser tan senzill com un apuntar-se a les teves, la teva participació i dir no sortiré de la reunió fins que no hagi dit aquestes dues coses. I l'altra persona que acostuma a manipular la reunió té el pla de millora de dir no diré res fins al final. Claro. I això és un entrenament com si anessis al gimnàs. I al final dius, ostres, és que al Va final... canviant tot. No, tot acaba sent com un Lego, com un puzzle, que els plans de millora d'uns tenen impacte amb els altres i els plans de millora dels altres acaben encaixant amb els altres. I és una... Mira, se'm posa el pell de gallina. És una meravella. No, pero las evaluaciones para mí... Está bueno hacerlo, pero sí la 360 a mí es lo que más resultado cuando el líder ve evidencias de conductas unánimes que son reflejadas porque le dio que esta conducta todo el mundo ve que tiene que cambiar, y es muy positivo, me parece, para la gestión, porque una cosa es que desde el área de recursos humanos uno hable con el encargado, con el jefe, con el responsable o con el operario, todo, pero me estoy enfocando más en el que maneja el equipo porque es el que puede llegar a tener más incidencia. Y cuando una evaluación de los subordinados arroja un resultado que para él es revelador, digamos, y sorpresivo, y se pone a trabajar en eso, a mí me resulta mucho más positivo que al revés. Porque la evaluación del subordinado ya más o menos se puede sorprender o puede saber cosas, pero bueno, se espera la evaluación de arriba hacia abajo, la de abajo hacia arriba. Sí que es verdad, pero yo también pienso que tienes que implantarlo en un momento en que la empresa esté preparada para este tipo de evaluaciones, porque es muy... Si para uno ya es delicado, sensible que le evalúen, para un responsable que lleva un equipo, si no está habituado, ¿no? Si no has trabajado precisamente estas devoluciones, el encaje, ¿no? De aquellas áreas de mejora, cuando las recibe de abajo, normalmente no son tan bienvenidas como cuando vienen de arriba. Y nosotros nos ha pasado, de hecho, porque nosotros las hacemos y las hacemos anónimas. Pero el responsable muchas veces se vuelve loco para intentar adivinar quién ha sido el qué. Com si això fos l'important. O Clar, que dius, clar. és igual, És que tornem a posar el focus. Qui ha sigut? I nosaltres no ho sabem. Clar, aleshores és... Però per què ho diuen, això? Bueno, el per què ja està bé, però és com... Jo no els hi he fet res, no? Jo no... Això és un venjança. Vull dir, a vegades tornem-hi, no? Porque les soy responsable. O porque... Aleshores, a vegades implantar un moments quan l'organització no està preparada, jo penso que també pot ser contraproduent, no? Jo crec que és un procés Total. Que s'ha on has de d'explicar sentar molt bé. molt bé les bases, on... Bueno, parlàvem, ara està molt bé, però perquè tu has fet unes devolucions fantàstiques. No? Ara has d'entrenar... No li hem pagat res, no li hem pagat res. Ara hem d'entrenar els nostres mànagers i ens ajudaràs aquí a veure com ho fem. Perquè ells
arribin en futur, evidentment és un procés, però a ser capaços de donar aquest tipus de devolucions, no? Sí. I quan arribin aquí, segurament també estaran més receptius i més oberts a rebre, no, aquestes avaluacions dels seus equips. Per mi ha de ser una cosa, ha de ser un procés. Jo crec que implantar-ho tot de cop... No es pot. Però això és com Mica en tot, mica, Això sí. de totes formes, el fet de... Més que estar preparat, perquè al final, no, vull dir, si no et prepares no pots estar... Que és un, no? Hi ha d'haver una prèvia. Si tu no treballes, per exemple, l'autocrítica, perquè, clar, l'avaluació 360 té dues coses molt importants, i una ho has dit tu. Una és la cultura del feedback. Si tu no tens cultura del feedback, perquè mai, en general, no opines sobre l'altre, tampoc no tens autocrítica, tampoc no acceptes el feedback dels altres, és impossible una avaluació 360. Per tant, hem de començar a poc i practicar el feedback. Després, la comunicació assertiva, de com dir les coses. I a més hi ha milions de tècniques per practicar, com si anessis al gimnàs, la comunicació assertiva. I després el lideratge afectiu. De considerar que la part afectuosa pot entrar, és important que entri dintre de l'empresa, i que si no entra tindràs una distància emocional amb les persones que són més 80% emocionals, i aquí ja tens una distància. Llavors, aquests tres pilars, feedback, cultura feedback, comunicació assertiva i lideratge afectiu, penso que són els 3 ingredients importants per poder implementar una avaluació o totes les altres resta d'activitats de la gestió de l'equip humà en clau de competències. Es como el campo, hay que preparar la tierra para Claro. Llavors té un tema de cultura organitzativa, té un tema de valors, té un tema organitzatiu, clar, això ja va cap amunt, cap al tema de la política de recursos humans i el lideratge, no? Però bueno, és una cosa que enganxa, després, que jo penso que els caps després quan ho veuen i veuen que d'aquí han sortit accions i que després ells poden treballar-ho millor, no? Amb persones, perquè sempre tens persones dintre l'equip que ho tenen més o menys treballat, i amb aquelles que veus que ja ho han començat a treballar, veus que enganxa, que agrada, que se sumen al carro, no? I que funciona. Però bueno, és el que dius, és preparar bé el terreny. Bueno, doncs amb aquesta motivació encarem l'últim bloc, sí? Bueno, hem acabat una mica a dalt, o sigui, motivats, motivades, jo de veritat us agraeixo moltíssim, no?, que més enllà de les paraules que ens heu dedicat, que hàgiu vist que realment us pot servir i que pot tenir un impacte, no?, en les vostres organitzacions, tota aquesta prova pilot, que sigui gràcies al treball de tots i totes, no?, conjuntament. Però ara què? Després, perquè això s'acaba, o sigui, no sé què els hi hauràs dit, Lucía, però esto tiene un fin. Què després? Què teniu pensat? Què us agradaria fer en el futur? Com us agradaria continuar? Partint del projecte que hem iniciat, vols dir? Sí, exacte. A mi el que m'agradaria és una mica ja ho hem comentat, ara amb la part anterior. A mi m'agradaria poder implantar, no, un sistema d'avaluació per competències ja a tota l'organització. Nosaltres vam fer una prova pilot amb un col·lectiu concret, que era el col·lectiu de l'àrea d'operacions, i sí que m'agradaria avançar amb això, i sobretot amb l'objectiu que dèiem de fer créixer i millorar l'estil de lideratge dels mànagers, per seguir implantant aquesta cultura del feedback on tothom pugui, no?, de manera oberta i constructiva, doncs, aportar idees de millora i potser en un futur fer un 360, jo no ho descarto, tot i que... així perquè som molt fans. Sí. Bueno, hem aconseguit una mica, aquesta vegada. Sí. Fica't la poteta. Ha estat molt bé i la veritat és que realment certes reticències que podíem tenir al principi doncs s'han anat trencant, Però a mi m'agradaria això, m'agradaria que el que ha sigut una prova pilot doncs ens serveixi realment per reformular el sistema que tenim ara mateix i que d'aquí un any ens podem tornar a veure i us expliqui que ja ho tenim implantat. Exacte. Ja quedem per un altre, no? Posem data i us puguem explicar, doncs mira, ja l'hem implantat, funciona i bueno, doncs això. Molt bé. Sílvia, Anna... Doncs en principi, clar, jo no penso que s'hagi acabat, perquè encara que acabem la relació nostra o el que hi pugui haver-hi, hi ha molta feina a fer, perquè sí que nosaltres hem treballat una sèrie de perfils, però hem de treballar els altres en base a les eines que vosaltres ens heu aportat, no?, que són una manera diferent de tractar amb el personal
I jo també, quan ho feia, crec que t'ho vaig comentar com fèiem les entrevistes internes, les entrevistes, per no internes, de la selecció d'aquell noi, i doncs era com que diu, ostres, això també ho veia com que ho podíem fer a l'avaluació que fem al personal, que nosaltres tenim una matriu de polivalència, cadascú té uns noms diferents, però al final fem el mateix, amb números. Sí, és amb números, surten uns percentatges, no? Doncs de les entrevistes, poder-ho traslladar tranquil·lament durant l'any que ve, a traslladar el que hem après amb la selecció de personal a la valoració del personal o avaluació que els hi fas del desempeño, digue-li com vulguis, matriu de polivalència a la gent. Això és el que... Una cosa et porta a l'altra. Això era una mica el que em venia al cap de millorar. Però clar, de moment, això encara ho he de passar a la gent, quan facin entrevistes els has d'oferir els nous perfils amb la selecció per competències. Hem de fer... Tenim feina encara. Bueno, és un procés. Sí, no. Si diem que aquí s'ha acabat, no estarà bé. Hem de fer-ho, implementar-ho i tenir-ho com una eina addicional, que encara em falta coses, moltes. I gràcies per tot. N'hi ha ganes, no? La veritat és que sí. Espero que em deixin marge per poder-ho fer, perquè el dia a dia, com tots sabeu, a vegades no tot és això, són moltes altres coses. Que el dia a dia no te coma la... Sí, però intento que no em guanyi això, de dedicar-hi unes hores. Espero que pugui fer-ho. Molt bé. Gràcies. A vosaltres. Anna. Bueno, jo crec que jo tinc la primera part, crec que és el mínim, crec que és avançar molt més, que és la part del lideratge i la comunicació i els valors i escoltar aquesta avaluació, la part que esteu vosaltres. Jo és cap a on vull anar, però bueno, hi ha molta feina i ojalà ens puguem posar en contacte. Jo crec que és això, que m'has ajudat a mi, però ara em falta com traslladar-ho als responsables, mànagers, com vulgueu, i fer l'exercici de un cop a l'any o cada 6 mesos, fer aquestes converses, però converses constructives i realistes, que a vegades els responsables, per por a les represàlies, no diuen tot el que pensen, no? Llavors és una mica això. De manera molt respetuosa, però amb la gent poder-ho parlar. Molt bé. Bueno, yo en mi caso estoy tratando de afianzar un equipo, que se establezca una estructura estable y sobre esa base empezar a hablar de la gestión por competencias también ya con el sistema de selección y que desde el momento de la selección, cuando le demos la inducción y entren a la compañía, ya sepan cuáles son las competencias con las que se ha tenido en cuenta, lo que valoramos, lo que queremos que mejore, o sea, que ya se empiece a hablar desde esa perspectiva. Esa seria un poco la idea. Molt bé, pels que ens estan escoltant, amb cada una de les empreses vam identificar un repte, vam proposar unes estratègies conjuntament i després una solució que passava per algun aspecte del model de gestió per competències. Sí? El model de gestió per competències, de fet, entre totes n'hem fet un, no? Al final, no? El model de gestió per competències, al final, no? Parteix per definir molt bé els llocs de feina, no? Baixant-ho a comportaments, després fer processos de captació de professionals, aquests professionals més competents, no? Que tinguin els coneixements, les habilitats, les aptituds i les actituds necessàries per aquest perfil professional requerit, sí? A través d'activitats que, sobretot, ens posem el focus d'atenció en les competències, ni amb l'edat, ni amb el sexe, ni amb el gènere, ni amb la procedència, perquè tots aquests factors personals no són gens bons predictors dels comportaments de la gent, del que sap fer, del que és capaç de posar en joc i del que és capaç de millorar. Sí? Després ja vindria, un cop seleccionat, hem de gestionar la vida que hi ha dintre l'empresa, sí? I al final tots canviem, tots evolucionem, tots passem per dificultats i el que ens passa fora també té impacte dintre. I el que ens passa dintre té impacte fora. Per tant, al final parlem de la persona, no? Aquesta avaluació del compliment, estem parlant de la valoració, de l'avaluació, de la revisió de la persona, amb tota la seva motxilla, amb totes les seves habilitats, evidentment veient, no? Mesurant l'impacte que té en la seva feina. I a partir d'aquí poder treure un pla de millora, sempre de forma constructiva, sí? I aquesta millora, doncs, bueno, a la millor també passa per canviar una mica la manera de pensar, no? Perquè al final, no? Potser aquell líder que considera, més ho hem demostrat, no? Aquell líder que considera que potser això és perdre el temps, potser de cop i volta veu el benefici i diu, potser això
invertiré aquest temps, però després m'estalviaré molts altres problemes, sobretot amb el que fa amb les persones. El pla de carrera pot sortir d'aquest pla de millora, perquè al final, no? Que tothom tingui un pla de carrera, és la pastanaga, no? És la il·lusió que fa que no es mori, no? I finalment una cosa que no heu provat ningú de vosaltres, i jo ho deixo aquí damunt de la taula, i això donaria per un altre podcast, i ara mesurarem el nivell de resistència dels presents. La retribució per competències. Pausa dramàtica. Què vol dir la retribució? Va, jo només feia el titular. Un cop mesurat la contribució de les persones en els resultats, els objectius, es retribueix en base a aquesta contribució. Hi pot haver diferents sistemes de retribució, sí, però hi ha una part fixa que, més enllà del conveni o per damunt del conveni, etc. La part variable, que una part es retribueixi la capacitat d'una persona que tingui de millorar les competències transversals. Si una persona, per exemple, necessita millorar la gestió de l'estrès, o el lideratge, o el treball en equip, que al cap, amb aquest pla de millorar al cap de l'any, se li digui, si tu arribes a aquest nivell, tindràs aquesta part de variable. Jo només us dic que això és possible, ho heu vist, vosaltres ho teniu... Nosaltres el que volem també, diguéssim, muntar, ja no és només la part de variable, que en el seu moment sí que teníem... Nosaltres, tots els treballadors de l'ETS tenen un component variable. En alguns casos són primes, per exemple, en el que és el cas de producció, i en altres casos són bonus vinculats a una sèrie d'objectius. En algun cas ho hem intentat lligar a objectius més de desenvolupament, però és complicat si no ho tens ben aterrat. Bueno, s'ha de tenir ben mesurat. Exacte. Perquè és més fàcil trobar un indicador de productivitat que un indicador de nivell de millora d'una competència. I nosaltres creiem que fins i tot s'ha d'anar més enllà, no? Nosaltres tenim al final unes bandes salarials i, per què no, dintre d'aquestes franges, 2 persones no són iguals. I tot i que facin la mateixa feina, pot ser que el nivell de competències faci que una l'executi millor que l'altra, no? Per tant, nosaltres creiem que realment hem de ser capaços de poder justificar la ubicació d'una persona en aquestes franges també pel seu nivell competencial. Però bueno, això és... Bueno, però jo ho deixo aquí perquè al final la retribució al final és el que també mou les persones, i si una persona està millorant, ostres, també ha de veure que té un impacte i un benefici econòmic en la seva millora. Ens dona temps només per una última frase per animar aquest 70% d'empreses que consideren que és una missió impossible captar i fidelitzar el talent, una frase que els animi a provar a fer tastet de gestió per competències. Va, una última frase. Qui vol començar? Tenim 5 minutos. un para cada uno. Para mí tendrá una organización sustentable que va a perdurar en el tiempo y va a tener mejor rentabilidad por ese solo hecho con gente con las competencias adecuadas que necesita la estructura. Muy bien. A veure, jo crec que sens dubte això ajudarà a assolir els objectius estratègics organitzatius i a més generar un entorn de treball de confiança i de millora contínua, no? Perquè al final treballes per millorar aquestes competències, no? Per tant, aquí segur que això es veu traslladat en els resultats de la companyia. Molt bé. Aida. Sí, si fas ja la selecció per competències, no? Nosaltres fem la selecció pensant en les competències en el lloc de treball i moltes vegades pensant en l'empresa, no? Que jo li dic a la Laura moltes vegades, aquest és ADN LEDs, no? Que vol dir gent proactiva, que li agrada treballar amb equip i així. Llavors penso que és un tema molt important, no? Des de la selecció a després com gestiones dins de l'empresa. Molt bé. Anna? Jo crec que detectar habilitats d'aquelles persones que potser a simple vista o de la manera de treballar, si no vas més enllà, si no fas una entrevista, si no avalues, no saps que les tenen. I potser dius, ostres, aquesta persona té això, que és el que jo necessito per aquest centre o per desenvolupar aquest projecte o el que sigui. Llavors crec que pot ser, que és interessant per això. Tot el que es faci addicional emocionalment crec que pot ajudar les persones a trobar les qualitats que pensen que a vegades no tenen i que repercutiran en benefici a l'empresa. O sigui, principalment, si beneficies a les persones, l'empresa també hi guanya. I és això que et permeti la qualitat de les persones. Que tothom té algunes coses.
I a vegades no la sabem detectar, i menys a les empreses, que no... A vegades ni a casa, no? Saps? Però... Sí. I ens hem de formar nosaltres i hem de ser capaços de saber-ho fer. I clar, llavors indirectament a la resta tenim molta feina, Moltes gràcies. Gràcies per la vostra qualitat emocional. Aquí ja l'hem mesurat, ho tenim claríssim, sí? I espero que ens puguem tornar a trobar, si no ara, en un futur ben aviat. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres.